Molt bona vesprada, benvingudes, benvinguts a este programa en directe que comencem ara mateix. Avui dediquem el programa al primer gran capítol de les Falles 2020, l'exaltació de la màxima representant d'esta festa que és Patrimoni de la Humanitat. Estem tots molt emocionats, però sobretot avui Consuelo Llobell, Falla Major de l'any 2020, estarà que no pot viure des de fa moltes hores perquè està a punt de rebre l'homenatge d'un col·lectiu faller nombrós. I estarem en tots els punts on ella estiga. Anem a estar pràcticament pegats durant tota la vesprada, des de la porta de sa casa fins al Palau de Congressos, on es celebrarà per primera vegada enguany aquesta gran exaltació. Anem directament amb el nostre company David Torres, que està al carrer Jesús. Ahí es troba Consuelo Llobell en estos moments, molts mitjans, amics, amigues i moltíssima expectació. David Torres, com descriuries l'ambient que es viu en estos moments? David, endavant. Doncs ara mateix és d'incertidumbre perquè tot el món vol saber de quin color va ser l'espolí en el seu primer acte com a Fallera Major de València, Consuelo Llobell, en el seu acte d'exaltació. I moltíssima gent, gent de la seua falla, veïns, gent del món faller, moltíssima gent pràcticament des de abans de les 5 de la vesprada, així a les portes de la casa de Consuelo Llobell. Ja han arribat les falleres de la cort, ja han pujat dalt, i més o menys està calculat Junta Central Fallera, ens ha dit més o menys que a partir de les 5 i mig començarà el compte enrere perquè Consuelo Llobell, la Fallera Major de València, isca per esta porta, per la porta d'essa casa, i puguem desvelar tota la incertidumbre, el misteri del que tot el món està parlant. De quin color serà l'espolí? Així que, Ferran, comença el compte enrere. Gràcies, David. Compte enrere per a descobrir aquest espolí, aquest color que serà tan important perquè marcarà tendència en el món de la indumentària fallera durant l'any 2020-2021. I quan isca d'essa casa, Consuelo anirà, enfilarà el camí per arribar fins a la porta de l'Ajuntament, on li esperarà les autoritats, Pere Fuset i les seues amigues ja, aquestes 12 xiques de la Cort d'Honor de l'any 2020. I ahí es troba la nostra companya Sandra Calabús. Quina expectació es viu en aquests moments en la plaça de l'Ajuntament de València? Bona vesprada, Ferran. Doncs bé, de moment estan arribant aquests vehicles antics amb els quals, com sabeu, Consuelo Llobell, la Fallera Major de 2020 i la seua Cort d'Honor es desplaçaran cap al Palau de Congressos. Així concretament tenim ja el vehicle on pujarà la Fallera Major, on pujarà Consuelo Llobell, data de l'any 1936, una autèntica joia automobilística, i mireu l'expectació, perquè així ja arriben tots a fer aquestes primeres fotografies, perquè, com jo deia, són cotxes antics, i el més antic de tots el tenim allà baix, el de color roig, que és dels anys 20. Per tant, com jo comentava, Ferran, moltíssima expectació. Nosaltres esperarem així Consuelo, com no, la Fallera Major, i també veurem com és rebuda per Pere Fuset, el president de la Junta Central Fallera. Així que nosaltres ja estem preparats per a viure este acte tan emocionant i tan esperat pel món faller. Que bé, Sandra, eh? Quines ganes de veure-les pujar en aquests cotxes antics, que són autèntics tresors, i des de la porta de l'Ajuntament aniran aquests cotxes clàssics cap al Palau de Congressos, on per primera vegada enguany es celebrarà l'acte de l'exaltació. És una novetat. I ahir, en la porta, tenim a la nostra Ampa Martí, amb micro en mà, per a contar-nos tot el que passa a partir d'aquests moments. Ampa, bona vesprada. De moment, ahir m'imagino que la cosa més tranquil·la, no? Així és, Ferran, molt bona vesprada. De moment, així l'ambient és molt tranquil, molt relaxat. Sí que és de veres que ja estan ultimant tots els preparatius. Han entrat fa uns moments tots els components de la Junta Central Fallera i també han vist algun músic perquè ara mateix es troben assajant els components també de la banda municipal de València, que també actuaran en l'exaltació de la Fallera Major de València, Consuelo Llobell. Si vos pareix, d'ací uns minuts vos contem més novetats i a veure si comença ja a arribar més gent i es fa més expectació per a viure esta nit tan màgica. Moltíssimes gràcies, Ampa. Nit màgica, eh? La que estarem així amb vosaltres, al vostre costat, fins les 10 de la nit per a viure la prèvia i per a viure l'exaltació i per a viure, sobretot, l'inici en estos moments de les Falles 2020. Comencem. I ara sí que sí, estem entre flames per a viure esta vesprada de l'exaltació. Jo us convido que us quedeu amb nosaltres. Si sou
amants de la festa fallera, que en sou moltíssim segur, i si no, també, si viviu en altres comarques i voleu descobrir la riquesa de la nostra cultura i dels nostres arrels, quedeu-vos amb nosaltres esta vesprada, eh? No vaig estar a soles, afortunadament. Estic amb una taula d'experts, d'amants de la falla i col·laboradors que vos passa a presentar. Amb ells i amb vosaltres ens farem el cafenet esta vesprada. Comencem a saludar ja a Montse Català. Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, Ferran. Periodista d'Apunt. Ara mateix parlem amb tu perquè en aquests moments sí. Esteixin l'acord d'honor i això vol dir que estem a punt de descobrir eixe espolí, eixe color que ha triat Consuelo Llobell i que tot el món està esperant conèixer. N'hi ha moltes apostes, ara si entre la taula també farem unes quantes porres, però si les tenim totes previstes fent corredor, és perquè Consuelo imagina que estarà ja quasi baixant. Bé, ahí estem esperant-la, quedeu-vos amb nosaltres, sereu els primers vosaltres en veure a Consuelo, a la Fira Major de València, junt amb nosaltres. Vos estava presentant esta taula especial de col·laboradors, Montse Català, periodista sí. d'Apunt. Bona vesprada. I també ex cap de comunicació de la Junta Central Fallera, eh? Sí. En saps un fum de l'acte que viurem avui, de veritat? Uns anyets, hem estat ahí treballant, sí. Molt bé. És molt emocionant veure-ho també des de l'altra banda, sobretot els nervis que n'hi ha en l'organització ara mateixa perquè tot isca perfecte. Gràcies, per estar amb nosaltres. Expectació màxima també per la indumentària. I d'indumentària en sap un fum també Xavi Rausell, que és mestre d'indumentària tradicional de l'escola Cànem. Què tal, Xavi? Molt bona vesprada. Molt bé. I que, per cert, ja saps el color de l'espolí. Sí, se sap algunes cosetes, sabem un poc les tonalitats, que és que el que sempre intentem averiguar tots és un poc cap a quina tonalitat o cap a quin color és el que triarà ella, ja que l'any que ve serà moda i tendència dins de la festa fallera. Molt bé, jo no vaig a posar-te en un compromís i no vaig a preguntar-te res, anem a viure-lo en directe. Jo vull descobrir-ho també en directe i també la persona que tinc al costat, protagonista de la festa, ella sap perfectament fa 9 anys com es sentia Consuelo Llobell perquè ja ho va viure en la seva pell. Laura Caballero, Fira Major de València de l'any 2011. Madre mía. Madre meua. Dices 9 años y yo digo, pero si para mí fue ayer. Muy buenas tardes. Y sí, la verdad es que debe estar súper nerviosa. Bueno, las chicas de su corte ya saben de qué color va. Máxima expectación. Yo también tengo mi quiniela, a ver si acierto. Ya te lo digo después. Ara farem les quinieres, Laura, i ara ens contaràs com et senties tu ara fa 9 anys i com sents 8 anys després este moment tan especial. Diuen que és més especial que una Fira Major de València. És el combat de bo. M'encanta com hi són les veïnes. Les veïnes del portal que s'han trobat ahí en un acord d'honor i en tots els mitjans de comunicació. Continuem saludant els membres de la taula. Javi Valiente, dissenyador gràfic, amant de les falles, instagramer d'èxit amb Falla Revolution, també. Gràcies, Ferran, per convidar-me una altra vegada. Molt bé. Bueno, pues como dissenyador voy a decir que el color Pantone tendencia del 2020 es el azul. Así que mi apuesta es el color azul. Una aposta atrevida, perquè recordem que l'any passat Marina Cibera va triar per al seu espolí el blau Atlantis. Clar, seria molt atrevit, això. Pero sería tendenciosa, o sea, que le gustan las tendencias. Pantone Blue 2020. Esa es mi apuesta. Aplaudiments, aplaudiments a tot el Monquix en estos moments, no igual que siga la veïna o siga de la seva falla, però enguany no podem estar dins del portal perquè en som tants que al final ens hem posat tots en la porta perquè ells tinguin lloc, perquè facin aquest corredor i perquè els mitjans també estiguem allà davant i tot el món puguem viure aquest moment. La veïna, també l'aplaudim, clar que sí. Vinga, tot el món que isca. Xavi, ens pots donar una pisteta, encara que siga? Bé, mirant el que han portat les altres falleres majors d'altres anys, jo em decantaria per un color més càlid. Els últims han sigut molt freds, la manera de trencar també amb el passat, amb les altres falleres majors, ens anirem a un color càlid, però sí que sabem que a Consuelo li solen agradar els colors clars, poc saturats. I atenció, perquè tenim a Consuelo Llobell, fallera major de l'any 2020, amb el seu espolí, és este que estem veient en aquests moments. És un color, podríem dir, rosa. Sí, com xicle, no? Sí, és un color rosa pujat, no arriba a ser xicle, seria un rosa un poquet més pujadet, és una combinació sempre molt agradable. Les tonalitats rosa són les que a les dones clares de pell solen quedar sempre molt bé a la cara. Ella és blanca, també molt de pell, és molt clareta, i la veritat és que amb les combinacions amb flors semblants, que és el que porta, sempre acaba sent una combinació clàssica, alhora trencadora amb el passat, amb les anteriors, i la veritat és que penso que ha sigut una elecció molt acertada. L'escoltem en directe, Xavi. Un acte molt important, no? Sí, molt important en la meva vida, gràcies. Un acte molt important en la seva vida. David Torres, gràcies, perquè has aconseguit les primeres paraules de la Fira Major de València. Així des de casa, David Torres.
Bona vesprada, me sents? La Nia també que callarà en aquests moments. Hola, David. Molta de gent perquè acaba d'entrar la fallera major. Conta'ns, com has vist a Consuelo? Doncs l'he vist molt contenta, la veritat, que estava ahí en moltíssima expectació. Ai, què és? Ahir la veiem que torna així del cotxe. Oh. Sí. Imagina que la seva àvia està abraçant a la seva àvia. Quina imatge més tendra, que s'està regalant en aquests moments. Consuelo. Oh. I quina determinació, Tornar enrere per a... Primeres llàgrimes de la vesprada i ja vos dic que són les 5:26 i encara es queden unes quantes llàgrimes d'emoció i d'alegria. Quin moment més tendre que acabem de viure era Consuelo amb la seva iaia, que no sabrem què li haurà dit a l'orelleta, però imagina que paraules d'alegria en aquest moment. No? Un orgull, no? Però una iaia, veure la teua neta, fallera de tota la vida, eixir ja com a fallera major. No? Avui ja va de bo, veritat, Laura? Claro, claro. Además, yo creo que para los abuelos es algo súper especial. Yo recuerdo mis abuelos que lo vivían con mucha intensidad, recortaban todos los periódicos que salían, las revistas. Para ellos es súper... Laura, un segonet, perquè sí. Hem de connectar en David Torres, que es troba una convidada especial. David, bona vesprada. En qui estàs? Sí, hem vist les primeres llàgrimes de Consuelo quan s'ha abraçat a la seva iaia. Així tenim a Maria José, la seva germana. Un moment molt emotiu, no? Sí, sí, ha sido inolvidable. No lo vamos a olvidar en la vida, la verdad. I com esteu, la família? Com l'heu vist durant tot el dia d'avui? Yo creo que tranquilos, ilusionados y con muchas ganas. I el color ha sorprès a tot el món, no? Bueno, a mí no, pero sí, la verdad es que fuimos y había muchos colores, pero al final se decantó por ese y es muy bonito. Y un día molt, molt especial per a ella també, per a la família. Jo recorde que en eixa connexió que tinguem en la telefonada, en dia que un dels dies que més estava esperant era el dia de l'exaltació. Hombre, yo creo que es uno de los días más importantes junto con la crida, la ofrenda, son los días que toda fallera está esperando y ella pues aún más. David. Moltíssimes gràcies. David. No, que no se'n vaig, que no se'n vaig, agarra-la. De la seva germana, que també estava molt emocionada. Volia que agarrés la seva germana ràpidament, perquè volia preguntar-te quines són les últimes paraules que li ha dit abans d'eixir del seu domicili. Què és el que li ha dit abans d'eixir de casa? Perdona, és que se n'anava ja. Em pregunten des de Plató Ferrancano que quines han sigut les últimes paraules que li has dit a la teva germana abans d'eixir de casa. Que se lo pase bien y que disfrute. Que esto solo va a pasar hoy, así que a disfrutarlo al máximo. Les últimes paraules, que disfrute i s'ho passe bé, i segur que s'ho va passar molt bé i molt especial per a la família. Això espero, que sigui així. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, gràcies, David Torres. Ràpidament te'n vas al casal de Consuelo, a Albacete Marbà, on estan esperant-nos els fallers, falleres, fallerets i falleretes per a viure aquest moment en directe en Apu. Sí, Ferran, de fet, Ferran, te sent? De fet, així tenim Aitana, que va ser la fallera major infantil que l'any passat va ser fallera amb ella. També un dia molt especial per a tu, perquè, a més, vas a donar-li tu la banda. Sí, molt contenta. Estàs nerviosa? Sí, un poc. I com l'has vist, Consuelo? Jo m'esperava un rosa i l'he vist superbonita i m'ha encantat. Ha llegit molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Les paraules de la fallera major infantil, d'Aitana, que va ser fallera l'any passat amb ella, de la falla Blaset Marbà, que està així també amb molts membres d'ací de la falla, i ara estarem amb ells mirant per descomptat l'acte d'exaltació per a punt. Molt bé, moltes gràcies, David Torres. Per a punt, ahir en la falla Albacete Marbà, tindran ahir la pantalla de punt d'aquest programa especial. Espero que també vosaltres en els vostres casals, en les vostres cases, primeres impressions d'aquest color espolí rosa que ningú esperàvem, la veritat. Laura, feia anys que no veiem un rosa. Sí, jo crec, bueno, des de Lucía Gil, en el 2006, que, bueno, era rosa muy clarito, ninguna había llevado el color rosa, así que, bueno, ha sorprendido, aunque, bueno, yo creía que iba a ser rosa, algo parecido a rosa. Tú ya colorabes un poco. Y muy bonito, bueno, yo creo que ese día estamos todas tan contentas que esa ilusión, pues, se transmite y ella estaba preciosa. ¿Qué pensas en el momento a la hora de tirar un color? Pues es difícil. Lo mejor es que te dejes un poco aconsejar cuando... Porque además es que la llamada es a lo mejor miércoles y ese mismo viernes estás eligiendo ya el color. Entonces es todo muy rápido. Y yo recuerdo que me dejé aconsejar por Vives y Mari, que también fueron los encargados de confeccionar mi espolín. Y te van enseñando colores.
imagino que ya iría con una tonalidad más o menos clara, o lo quiero oscuro, lo quiero claro, y a partir de ahí pues te van sacando mil muestras hasta que... La mía fue, yo no sabía, y al final me dijeron, la tuya va a ser esta, y la vi y dije, es verdad. Como un traje de novia, ¿sabes? Cuando eliges el traje de novia y te ves y dices, ay, este, pues lo mismo. Te vas a enamorar de ella. Claro. Los atletas también enamorados de Consuelo y del seu espoli també, que a partir d'ara el que ha de fer és lluir-lo durant esta vesprada nit tan emocionant. Ara la segona parada és l'Ajuntament. En la porta de l'Ajuntament es troba la nostra Sandra Calabuig amb aquests cotxes clàssics de principis del segle XX. Sandra, tot preparat ja per a rebre Consuelo? Així és, Ferran. Ens falta un i ja tindrem els 8. Tindrem els 8 cotxes antics, clàssics, que eixiran cap al Palau de Congressos. Dir-vos que, com bé comentava jo, així tenim màxima expectació. La gent vol acostar-se, fer fotografies, i entre tota aquesta gent tenim una persona molt important que ja ha arribat, que és el mantenidor de la fallera major de València, de Consuelo Llobell, que el tenim així amb nosaltres, José Remoí, el prestigiós científic i director de l'IBI. Exacte, José Remoí. Així el tenim amb nosaltres, ell ja ha arribat, estem a l'espera també que ho faci Pere Fuset. José Remoí, un dia molt, molt, molt emocionant, i suposo que tot un orgull, un honor ser el mantenidor en este dia tan especial. Sí, la verdad es que es un honor para mí este nombramiento. Le tengo que estar muy agradecido a la Junta Central Fallera, a Pere Fuset, que ha sido él personalmente el que me ha invitado y el que me ha metido en todo este lío. Pero yo encantado, encantado, y espero que esta noche Consuelo y las 12 falleras que han sido seleccionadas para la Corte de Honor sea su noche. La figura del mantenidor es clau en esta nit, s'encarrega d'exaltar la fallera major. Quines paraules, quines sensacions tens cap a Consuelo? Mira, yo lo que quiero transmitir, o sea, en el auditorio habrá muchas personas que conozcan a Consuelo, porque es familia, porque están ligadas a ellas, pero la gran mayoría realmente no la conocen. Entonces, yo lo que quiero es transmitirles a toda esta audiencia que no conocen a Consuelo, cómo es Consuelo. Bé, màxima expectació. Vostè també és molt faller, que ho sabeu, i per tant, un apassionat també d'este món. Por supuesto, soy fallero desde niño. Ininterrumpidamente, para mí las fallas las llevo en el corazón. Ferran, Sandra, digues. José Remoí ha sigut ni més ni menys que mestre de Consuelo. Jo crec que la coneix molt bé, veritat. Què recorda d'ella quan era la seva alumna? Ja més sabem que Consuelo té un currículum bé, de 10. Va ser mestre també de Consuelo. Sí, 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 fui profesor de ella en la Facultat de Medicina. En quinto curso de Medicina fui su profesor en ginecología. I bé, ja saben que és molt bona alumna, eh? Una característica de la nostra fallera major. Sí, sí, ese no es el mérito por el que es fallera mayor, pero es uno más. Exacte, és una de les seues qualitats. I bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosotros. Continuem així, Ferran. Mireu, és que hi ha moltíssima gent. Com jo vos comentava, estos són els vehicles. Este és el Rolls-Royce de l'any 1936, en el qual Consuelo Llobell partirà cap al Palau de Congressos amb les seues corts d'honor, que pujaran amb la resta, aniran amb la resta de cotxes antics que tenim per ací. I bé, com podeu veure tots aquests cotxes, també dir que són gràcies al Club de Cotxes Antics de València, que també estan per ací supervisant-ho tot i mirant que no falti detall. Però així tenim també el president. Jo vaig a preguntar-li si ja els tenim tots al complet. Tu pregunta. A veure, Augusto, perdona, perdonen. ¿Tenim tots els cotxes ja o encara ens falta algun? No, sí, ja tenim tots els cotxes. Han llegado todos bien. Estábamos un poco preocupados porque son coches antiguos y tal, pero bueno, bien. Los tenemos ya todos aquí. Ahora espera que venga las falleras. A punt estem nosaltres així ja, esperant, com no, l'acord d'honor i la protagonista del dia, Consuelo Llobell. Gràcies, Sandra, per mostrar-nos l'ambient a la porta de la plaça de l'Ajuntament i per aquestes paraules del senyor Remoí, doctor, una eminència en el món de la ginecologia i mantenidor. Ui, el mantenidor és una figura fonamental en esta vesprada. Per què, Montse, tu que has estat ahí treballant en l'exaltació? Home, és qui ha de lloar no només a la fallera major, sinó a la seva cort d'honor. I jo crec que és un poc que ell parla a tots els fallers que estem ja esperant i se compta enrere perquè arriben falles, no? Per tant,
es referència en un acte tan solemne com el d'avui. I ara les xarxes socials estan bullint ràpidament per aquest color rosa que ha triat Consuelo per al seu espolí. Anem a fer una valoració així en taula, a veure què us ha paregut, començant per tu, Xavi. Tu ja t'ho sabies, per tant, sorpresa n'has tingut poca, no? Sabia que era una tonalitat rosa, no sabia quina tonalitat més saturada o menys, però sí que penso que ha sigut una molt bona elecció, un color molt tradicional des de la dona valenciana antiga. El color rosa ha sigut un color que s'ha repetit moltes vegades, però pel seu simbolisme, també. I la veritat és que, mirant les imatges, que podem veure com està combinat amb tonalitats blaves en les flors, acaba sent una composició molt harmònica, que ha aconseguit molt bé Vives i Marí, i també Consol, que haurà estat ahir un poc negociant com ha de quedar el seu espolí. I la veritat és que jo penso que serà un dels més bonics i que passarà a formar un també del gran llistat de les falleres majors, d'aixos colors que vindrà a englobar ara este color rosa, rosa o porto, que és com l'anomena Vives i Marí, i que és, doncs, bueno... M'encanta el cognom del nom del color. Sí. Rosa o porto. L'any passat era blau Atlantis. Qui tria eixa tonalitat, eixa gamma, eixe nom? Bé, solen ser els teixidors, en este cas, Vives i Marí, qui acaba otorgant-los. I hem de dir que l'espolí, el dibuix del Fallera Major de València, té una cosa diferent als altres dissenys de falleres, o els altres dissenys utilitzats en la festa fallera, i és que porta unes garlandes fetes per xicotets cors. I és una de les característiques que té, que baix del ram central apareix com una espècie de garlanda, que en dibuixos d'època imperi són perles, o imiten les perles, i en este cas el dibuix, que és un dibuix també molt basat en la tradició, és una espècie de collar de cors enfrontats, que queden molt bonics, i que pareix ser que estan teixits en plata, en fil de plata, o un fil daurat molt claret, que vegem en les imatges. Hem de dir que no només parlem d'un color d'una forma un tant frívola, sinó que estem parlant de moltes més coses, d'artesania, d'història, com estaves tu comentant. Per tant, aquest color té molta importància, no només el xafar des de quin color serà l'espolí de la Fallera Major. Estem veient imatges en directe des de la plaça de l'Ajuntament, on estem esperant l'arribada de Consuelo i de la seva cor d'honor, que han eixit fa 5-10 minuts des del carrer Jesús. Estan a prop, jo crec que n'hi ha uns 10-15 minuts des del carrer Jesús en cotxe fins a la plaça de l'Ajuntament, i serem els primers en veure l'arribar i en veure aquest punt de trobada entre les màximes autoritats i les màximes representants de la festa valenciana. Javi Valiente. No t'havia preguntat encara el rosa, pues, a tu què t'ha paregut, t'ho esperaves, estàs emocionat? Estoy fastidiado porque he perdido la apuesta y os voy a tener que invitar a todos a un café. O sea, que estoy fastidiado en este momento. Y a merendar. Ah, también, a merendar. En fin. Però bueno, què havies? Una aposta en qui? Els amics de la falla? Sí, bueno, y aquí entre nosotros antes de... Cuando nos estaba maquillando antes de venir y tal. De todas formas, voy a decir una cosa. Estoy un poco indignado porque somos falleros y hacía falta una traca cuando ha salido Consuelo. Bé. Habéis echado de menos, bé. Una traca. Té raó, eh? Una traca ens agrada moltíssim, però... Sí. Qui sap, potser demà, en el cas de Carla, tindrem traca en el portal. A ti, Laura, te pusieron tracas? Demà ho veurem en directe. Sí, ¿lo ves? Sí, sí, yo recuerdo que me pusieron traca. Los falleros de mi falla vinieron todos en masa al portal y tiraron unas tracas. Es lo que toco, los fuegos artificiales ya igual es demasiado, pero una traca. Una traca sempre anima. Els valencians, una traca, ja sabeu que som de traca, ens encanta la traca. Montse Català, has treballat a la Junta Central Fallera, treballeu de valent perquè tot isca correcte i en ordre. I saps què és el que passarà a partir d'ara en aquests moments, quan arriba Consuelo a la porta de l'Ajuntament? Conta'm. Bueno, jo penso que aquest cotxe que veiem ja és el de Consuelo, perquè ahir jo veig els dos vicepresidents, bueno, el vicepresident primer, que és este xic que va en crosses, que és Javier Tejero, que és qui acompanya a Consuelo i també a l'assessor, a Pepe, i per tant, jo diria que aquest cotxe ja és el de Consuelo. Ara el que van a fer és saludar al mantenidor, que ja el veiem ahir, que espera al costat del cotxe, i canviaran de cotxes. I els 8 cotxes d'època se n'aniran en comitiva molt espaiet cap al Palau de Congressos. I la nova ubicació que estrenem enguany, que després de 30 anys en el Palau de la Música, se'ns farà, jo penso, una mica diferent,
No sé, a veure com m'han decorat també l'interior. Ho descobrirem en directe de Si no res, però abans avui la protagonista és Consuelo Llové, ella és la fallera major de València de l'any 2020, una xiqueta de 23 anys, metgessa, està a punt de treure's el MIR, de fet ho ha posposat perquè enguany és el seu gran any. I nosaltres ahir tinguérem l'oportunitat en exclusiva de parlar amb ella, de tindre unes paraules poques hores abans d'aquest moment tan especial que anem a viure en directe. Així és, Consuelo Llové. Consuelo Llové és la fallera major de València. Avui parlem amb ella per conèixer millor qui és la xica que hi ha darrere de la banda que l'acredita com a màxima representant de les falles. Pues Consuelo és una senyoreta que té 24 anys, que ha estudiat Medicina a la Universitat de València, que és una apassionada de la seva ciutat i de les falles. M'encanta llegir, estar amb els meus amics. I a veure, Consuelo, per a tu el món de les falles, què representa i sobretot com creus que ha de ser la festa, no? Perquè tu sempre en aquest sentit has sigut una persona molt involucrada en tot el que són temes solidaris. Sí, jo crec que per a mi la festa és la meva via d'escape, no? La meva forma de relaxació, la meva forma de vida al final, i jo crec que la festa, que encara que és una festa molt completa, sempre es pot millorar, no? I sempre es pot ser més solidaris, més inclusius i sobretot més accessibles, no? Perquè al final sí que és veritat que és un tema que per la meva professió em toca més de dins, però que és important, no, omplir la ciutat de tot tipus de persones i que tots tinguem les mateixes oportunitats de gaudir de la festa. Bé, està a punt de produir-se un dels actes més esperats, l'exaltació. Com et sents ara que veus que ja va passar? Jo sempre m'he definit com una fallera d'ofrenda, no? De les que plora l'ofrenda, que no m'emocioné tant en les exaltacions o en la crema, no? Però jo crec que demà va ser especial, i encara que l'any passat no vaig plorar en la meua de la falla, jo crec que demà alguna lagrimeta sí que veureu, sí. I fins al moment, en què et quedaries de tot el que has viscut? Jo em quedé amb les persones que he conegut, amb l'estima de la gent, no? El seu suport i valorar el respecte i l'admiració que tenen tots els valencians, ja no sols els fallers, cap a la nostra festa. Com li ha canviat la vida a Consuelo en aquests últims mesos? Un somni que ja és realitat. De fet, avui serà realitat perquè va de bo. Avui ja sentirà aquest pes de la banda fallera. M'han agradat molt les paraules de Consuelo. Ha parlat d'igualtat, ha parlat d'inclusió, ha parlat d'una festa fallera oberta a tot el món. Clar, les paraules de Consuelo són importants, de veritat, perquè arribeu a moltíssima gent, a milers i milers de persones. Laura. Clar, al final, no solo, como tú bien decías, no solo es importante en una fallera mayor de Valencia el traje que lleva el día de la exaltación, que es muy de cotilleo y está muy bien, pero es verdad que cada vez más las falleras mayores tienen un peso social importante, que se expresan y muestran que no solo somos un florero que se viste y ya está, y yo creo que Consuelo lo ha demostrado una vez más, que al final cada vez tenemos más peso social y, por supuesto, ya tiene que ser embajadora de todas esas cosas. Y le espera per davant, y tú sabes perfectamente, un any amb moltíssimes alegries i un any dur també, en una agenda i una activitat frenètica completament. És un any difícil, la verdad es que una vez eres fallera mayor de Valencia te cambia la vida, pero yo creo que ya para siempre, 9 años después todavía hay coletazos de días frenéticos, antes de fallas, después de fallas, y a ella le ha cambiado la vida para siempre, eso es innegable. Y va a vivir muchos actos con mucha ilusión, van a ver muchos momentos muy felices, pero también van a haber muchos momentos de cansancio, de dormir 2 o 3 horas y seguir, y siempre con la mejor de tus sonrisas y siempre con tu mejor predisposición, que para eso estás ahí. Ser falla mayor de Valencia es precioso, es un sueño, pero no es fácil tampoco. ¿Tú recordes algún momento de l'any 2011, del teu reinat, en el cual digueres, mira, es que no puc més, estic que cansadíssima, no puc la meva ànima? No, perquè jo crec que la memòria, luego las cosas así más malas las elimines, pero sí que recuerdo llegar a mi casa y quitarme los pendientes de fallere que me chorrea la sangre o decir, uy, son las 4 y a las 7 decir, me tengo que levantar. Pero no solo yo, yo llegaba a las 4 y mi madre se quedaba despierta recogiendo, yo me levantaba a las 7 y mi madre ya estaba despierta. Pobre mujer. Y la tenía en casa y sí que son momentos difíciles, pues de la confianza y todo, pero bueno, al final todo compensa, ¿no? Interesante el teu testimoni, Laura. Ens hem d'anar ràpidament a la plaça de l'Ajuntament perquè Sandra ha de contar-nos coses interessants, com per exemple les paraules de Pere Fuset, president de la Junta Central Fallera. Bona vesprada.
Així és, Ferran. Tenim ací el president de la Junta Central Fallera, Pere Fuset, qui ja està ací a les portes de l'Ajuntament per rebre Consuelo Llobet, que la tenim ací darrere. I ja estem també amb moltíssimes ganes de poder parlar amb ella i veure com està. Pere, un acte molt esperat. Com està el president? Bueno, pues, nerviós, nerviós, però jo crec que no tant com elles. Al final, al cap i a la fi, regidor de Cultura Festiva i president de la Junta de la Fallera, però amb la mateixa emoció que el primer dia, no? I bueno, la veritat és que vull que aprofitar aquesta entrevista per agrair el treball, l'immens treball que està fent la gent de Junta de la Fallera, que són voluntaris i voluntàries, fallers i falleres que dediquen la seva vida precisament a treballar per la festa i que ho tenen tot previst, enguany també amb aquest canvi d'escenari que, òbviament, comporta també determinats canvis, no?, en l'acte, però amb la mateixa solemnitat i emoció de sempre. A més, un acte que genera molta expectació. Només cal veure com tenim la plaça de l'Ajuntament, però com tenim tots els punts on avui són protagonistes. Pues sí, efectivament. Ja m'han passat també fotos del Palau de Congressos, que ja comencen a arribar les primeres persones, que estan esperant també aquesta entrada solemne de la Fallera Major i les seues Corts d'Honor. I els tenim ací també, ara mateix, dins dels cotxes. Han arribat en temps suficient, un poquet d'avançat, i ara farem aquest trasllat, no?, de les Falleres Majors i la seua Cort d'Honor cap a aquest Palau de Congressos. Nosaltres ja sabem i coneixem el color de l'espolí de Consuelo. La pregunta obligada és, tu ja l'has vista? L'he vist en fotografies. Ara m'he arribat allà un poquet a veure la finestra del cotxe, però no s'aprecia bé. Però bueno, ja he vist en les fotografies, està estupenda. Un secret, a més, molta gent m'ho pregunta. Jo no ho sé tampoc, per a mi també és sorpresa. I sempre faig apostes i la porra mai la guanyé. Però a veure, Pere Fuset, també és un referent en moda masculina, que tots també estem pendents a veure com va. Bueno, jo també crec que cal reivindicar la indumentària masculina també. Els valencians i valencians tenim una gran indumentària tradicional. No és una disfressa, no se vestim de faller o de fallera, sinó que els fallers i falleres se vestim de valencià o de valenciana. Tenim una gran riquesa en la nostra indumentària, tant dones com homes, i el que hem de fer és dignificar-la perquè també forma part d'aquest patrimoni de la humanitat que són els fallers. Sandra. Tant de segur que no tenia cap pista de Consuelo per anar combinant. La més mínima pista. Ja ho vegeu. Sí, digues, Ferran. Que sí que és cert que Pere marca tendència en el món de la indumentària valenciana masculina. Que ens conti un poc a veure com va vestit avui. Que es faci una descripció, si pot. Una descripció un poc de la indumentària que has triat. Bueno, jo no estrene, he de dir que no estrene. El que tinc són tres... Tinc uns quants xupetins que els combines bé, i si combines bé, doncs això... Dona. Però, bueno, en tot cas, porta torrentí. A més, bueno, ja són uns quants anys que Paco me fa el documentarista, que me deixa aconsellar completament per ell. M'agrada vestir tradicional i, bueno, vaig en uns colorets un poquet d'acord també a començar l'escenari, perquè sí que he vist l'escenari, no havia vist el traje, però sí que havia vist l'escenari i, bueno, en esta ocasió pues, he triat el daurat perquè estem en una solemnitat i sempre el mocaor, perquè cal dir-ho i aprofito per reivindicar-ho, l'home no va vestir completament sinó porta el mocaor, que forma part també de la nostra indumentària i, en este cas, de seda. Doncs moltíssimes gràcies. Deixem que ja continuï l'acte, continuï el protocol, perquè Consuelo ha d'eixir del cotxe, també les seues integrals de l'acord d'honor. Moltíssimes gràcies, Pere Fuset. I nosaltres acomiadem ací. Mireu com tenim la plaça de l'Ajuntament. Ferran, tenim moltíssimes ganes ja, i ací també volem veure ja Consuelo Llobet, i jo també, que encara no l'he vist en persona. Ah, que no l'has vist encara. Ara la veuràs, que està guapíssima, eh? De fil de 20, eh? Que diuen el meu poble. De veres que sí, gràcies. Sandra, connectem ara de seguida per a veure què està passant allà en l'epicentre de la festa, que en aquests moments és la plaça de l'Ajuntament, i després serà en el Palau de Congressos. Deia Pere Fuset, que va un poc de daurat, que sap com serà l'escenari, que també és un secret del Palau de Congressos, nova ubicació, Montse Català, molt important, també l'estètica i totes les flors que veurem dins del Palau de Congressos d'ací uns moments. Clar, perquè no hem d'oblidar que és un Palau de Congressos per a fer congressos. Per tant, un acte com el d'avui, el que no s'ha de sorprendre ningú és que no veurem a la banda municipal de València tocant en directe quan desfilen les falleres. Per un problema, òbviament, d'espai, perquè aquest escenari no permet que estiguin totes les cadires, la cadira d'or i la banda municipal, com estem acostumats al Palau de la Música, no els veurem. Els veurem actuar abans, en directe, però no després. Per tant, bueno, jo també demano comprensió i ho estàvem comentat abans, que si comencem a pensar on podria ser si no fos el Palau de Congressos, quin espai hi ha a València... Quin espai que estigui lliure per a acollir un acte d'esta magnitud. Estem veient imatges en directe de com Pere està saludant a poc a aquest acord d'honor, Consuelo. Afortunadament no estarà soles durant tot l'any, estaran 12 xiques que seran molt importants a la seva vida. De fet, al final,
totes acabeu sent amigues, Laura. Sí, la verdad es que es familia, yo creo que te unen a ellas. Momentos tan increíbles, los vives con ellas, que yo soy ya para siempre. Uh-huh. Y bueno, yo en mi caso tuve muchísima suerte con mis 12 chicas, de hecho están todas esperándome en casa para ver juntas la exaltación, están ellas ya allí. Això és molt important, perquè l'anfitriona, perquè tu fas un berenar, sopar, cada dia d'exaltació de tots els anys. Nos reunimos. I avui toquen a casa, però tu estàs així i tota la cort estàs a casa. Que, per cert, anem a saludar a la cort de l'any 2011. Ay, sí, sí, claro. Profita. Un besito muy fuerte a todas. Nada, nos vemos y os quiero mucho. Y la verdad es que... ¿Qué has preparat per a sopar, Laura? No, a ver, vamos a merendar. La verdad es que somos muy normales. ¿Les has dejado merienda o no? Sí, sí, no, cada una trae una cosa y vamos a merendar y a estar, pues bueno, un rato juntas. Siempre intentamos reunirnos pues en días así como la exaltación, la llamada, la crida, cosas así muy especiales que, aunque no sea tu año, te transportan uh-huh. a ese momento y nada mejor que vivirlo todas juntas como en 2011. Y la verdad es que sí, ahora ya son como familia, sus hijos, son nuestros sobrinos y bueno, la familia crece y crecemos todas juntas, que eso siempre es lo más bonito. Y ahí les tens en casa. Sí, yo encantada, sofá, yo encantada. Pero ¿y por qué no caben a dormir, si no? Te están mirando en directe. Escolta, tu tal día con Wii, fa tants anys, l'any 2011, com vas viure, com vas alçar, com vas viure estos moments previs que estem vivint en directe, d'eixir de ta casa amb tota la gent que et vol, que t'estima, i arribar, en el teu cas, al Palau de la Música, que és on es feia l'exaltació. ¿Qué recordes? A ver, es un día muy especial, la verdad, pero yo estuve todo el día bastante tranquila, porque como la exaltación en mi año era a las 10 de la noche, pues bueno, tuve todo el día bastante tranquilo, como a las 4 y media, a las 5 me puse ya a peinarme, vinieron todos, o sea, la peluquera, la maquilladora, venía a casa, entonces estábamos todos en casa, en plan consenso, y estuvimos bastante tranquilos. Es verdad que yo me propuse ese día disfrutarlo, y, o sea, ser muy consciente, porque si no todo te pasa muy rápido, el día de la llamada o el día del ayuntamiento, te pasa todo tan rápido que no te das cuenta, y ese día me propuse disfrutarlo y verlo todo, y vivirlo conscientemente, y lo conseguí, ¿sabes? Desde arriba, desde una vez sentada con mi banda, conseguí ver dónde estaba todo el mundo, mirarlos, ¿sabes? Y fue un momento súper bonito. Yo creo que la exaltación, cuando por fin tienes la banda y la crida, yo lo repetiría todos los años, ¿sabes? Sí, porque es el va de bo, ¿eh? Es el va de bo. Javi, en estos momentos estem en directe porque Pere Puset se está apropando a un coche en el qual pensem que està Consuelo Llobell, la fallera major de l'any 2020, i és aquest gran moment, aquest punt de trobada amb el seu company també d'aventures durant els pròxims mesos. També tenen una relació molt estreta i ahí està, aquest moment en el que va rebre-la des del cotxe i veu per primera vegada aquest polí, que només l'havia vist en foto. També saluda el seu mantenidor i junts començaran aquest camí cap a l'exaltació, ja la de veres, la que es farà al Palau de Congressos. Tenim a Sandra, que va parlar en ella. Sandra, endavant. Així tenim la protagonista del dia d'este acte d'exaltació, Consuelo Llobell, amb el color de l'espolí per fi ja desvelat. I Consuelo, com estàs? Primeres sensacions. Estic molt emocionada i molt feliç de tindre l'oportunitat de viure aquesta nit. Un poc ens pots contar el perquè de l'elecció d'este color? La veritat és que no anava amb un color en ment, estava entre dos colors i aquest va ser el que va portar la meva mare com a fallera major de la seva falla, i en un dia tan important tenia que portar un trosset de la dona més important de la meva vida. Ahir van tenir l'oportunitat de parlar, em comentaves que estaves nerviosa, ara en aquests moments que ja estàs immersa en el que va ser l'acte, com et sents? Jo crec que els nervis ja estan fora, ara ja és emoció i sobretot respecte per el món faller. Moltíssimes gràcies, Consuelo. Deixem que continués. Gràcies. Com l'has trobada, Sandra? Emoció continguda. Ferran, la veritat és que, evidentment, com saps, el color de l'espolí ha sigut una cosa que ens ha tingut en un ai a tots, tota esta setmana i molt més abans. Sí. Està tranquil·la, com sempre. Ella és molt dolça quan parla i la veritat és que molt amable, tranquil·la, i jo crec, Ferran, que una gran representant com a fallera major. En aquests moments es dirigeix, com podeu veure, cap al vehicle, cap a aquest cotxe antic, i també, com pots veure, acompanyada de Pere Fuset i el seu mantenidor, que també ens ha comentat i exaltarà en aquest dia totes les qualitats de Consuelo Llobell, que en són moltes. També tenim ara tota la seva cort d'honoració acompanyant-la, Ferran. Saluda-les de la nostra part, que també són part important i que també és el seu dia,
que també viuran aquesta exaltació des del Palau de Congressos, també són protagonistes i suport fonamental de la màxima representant d'esta festa. Que bé, estar vivint aquests moments en directe, de veritat, estem pegats, pegats, quasi és que estem al costat de Consuelo en tot moment. Xavi, molt important el que estava dient del color rosa, perquè és un color que, a banda de marcar tendència, té un valor sentimental en aquestes paraules que s'acaba de dir ara mateix, que li recorden el color en el qual sa mare va ser fallera major ja fa molts anys. Clar, els vestits tradicionals valencians de la dona, hem de dir que a Laura també, que comentava abans, que el vestit de la dona realment és quasi tot un ritual vestir-se de valenciana. És més que una disfressa. Allò que deia Pere Fuset, de que hem de veure la indumentària tradicional com alguna cosa més que una disfressa, que generalment en una ciutat com la de València, en la que se vestís tantíssima gent, pues, trobem moltes vegades com hi ha bona part de la població que no vestís de manera tradicional o no vestís de la forma que caldria o en el respecte que caldria a l'hora d'utilitzar el nostre traje principal i identificatiu. Quan parles de respecte, a què refereixes? Referir, per exemple, enguany, per exemple, les falleres se veu que van molt acuradament vestides, porten una bona confecció, van en un model valencià, però a vegades utilitzen models d'altres llocs o la reproducció de cossos. Per exemple, l'any passat o l'altre circulaven fotografies de reproduccions de cossos per a fallera, de quadres de Catalina la Grande, de Rússia. Sí. I clar que res tenen que veure amb la tradició valenciana. Clar, perquè hi ha també una recerca històrica clar, a l'hora de vestir-se, també. Clar, cal ser també, a banda d'aquestes recerques històriques, cal tindre un poc els peus en terra i dir, anem a veure, som valencià, estem en valencià, i sí que hem utilitzat una sèrie de coses de moda internacional, però altres no. Xavi, no em digues tu que no és complicat pujar a un cotxe antic, com este de principis del segle XX, amb l'espolilla, amb el vestit de valenciana. La veritat és que sí, és complicat ja moure's moltes vegades en l'actualitat, i més entrar en un cotxe que no pareix que sigui molt ample, i és molt bonic, però sí que és complicat. És preciós, però potser no és tan pràctic, però quina preciositat pujar-se en aquests cotxes, que després també fan la ronda fallera de cotxes de l'Antigor, que també és molt tradicional en el món de les falles. Bé, en aquests moments, Consuelo comença ja el seu camí, ja enfila el camí cap al Palau de Congressos, al costat de Pere Fuset, i Montse, estava parlant Pere abans de la Junta Central Fallera i d'eixa feina desinteressada i molt complicada per a que tot isca bé. Què n'hi ha al voltant d'aquests moments que estem vivint? Quanta gent està treballant? Home, com ella ha comentat, a la Junta Central Fallera hi ha uns 200 voluntaris que treballen en les activitats que es fan al llarg de l'any. Però en aquest acte en concret estem parlant que n'hi ha moltíssimes delegacions que s'han deixat la pell en les últimes setmanes per quadrar exactament tot. Estem parlant, òbviament, de protocol, que no només treballaran les xiques, sinó en tots els convidats que vinguin de fora, perquè vindran representants d'Alacant, de Castelló, de juntes locals. Estem parlant de, per exemple, informàtica. Enguany sabeu que l'accés no serà en una entrada de paper, sinó que és una entrada ja digital. I, per tant, tot el treball informàtic per a enviar a totes les comissions falleres les seues entrades i que quadre tot, això vol dir que informàtica està treballant també secretaria per a repartir, efectivament, cada butaca en lo difícil que és accedir un dia com avui a aquest palau i que tot el món vol estar allí, òbviament quadrar que totes les butaques estiguin al seu lloc. Comunicació, gràcies a comunicació, també sabem ja que el color és el rosa Oporto i el nom i el cognom és Rosa Oporto. Rosa Oporto, m'encanta. I una organització molt gran la que hi ha al voltant, així en les falles, també la trobem a les fogueres d'Alacant, les festes de Castelló, en els moros i cristians de molts pobles. En totes les festes hi ha gent desinteressada i que estima la festa, que fa que sigui possible, doncs això, d'una forma desinteressada, Montse, com tu ho has fet també. Clar, són moltes persones que ho fan realitat, però quan ja estem parlant de treballar en falleres majors de València, en belleses del foc o en reines de la Magdalena, que són representants, representen a moltíssima gent i se mouen també moltíssim. Per tant, tota l'organització que porten darrere
és molt valenta. La festa és molt entretinguda i també hi ha molta feina darrere. Tu saps perfectament. Javi Revolution. Sí, yo, mira, justamente he estado este último año colaborando con Junta Central Fallera también y en especial con el área de cultura, con el Teatre Faller. Y he visto la cantidad de gente que hay trabajando en Junta, que es muy fácil desde fuera criticar lo que hacen los falleros, por supuesto, y lo que hace Junta. Pero ves la gente cómo trabaja en Junta desinteresada y por amor al arte, la verdad es que podrán salir algunas cosas bien y otras no tan bien. Pero, jope, no se reconoce a veces lo que hay, el trabajo que hay detrás de cada evento de fallas. Pero bueno, bien. Y a mí, cridamos la atención estos vehículos antics, que son de coleccionisme, que estan col·leccionats, estan molt cuidats, estan adaptats perquè puguen funcionar, perquè són cotxes dels anys 20, dels anys 30, dels anys 40, amb un valor, imagina't, incalculable, Montse. Sí, clar. Que comencen a moure's i que es mouen, tot i que siguin de fa 70 anys. El més important és que arriben al Palau de Congressos i que una volta allí, que s'han de tornar a esperar a arrencar després, arrenquen, perquè ha passat algun any que ha anat a arrencar allí, esperats tots en fila, i què fem, agarrem un taxi? Jo penso que n'hi ha un no de reserva, per si de cas n'hi haguera que canviar de cotxe, perquè, òbviament, estem parlant de cotxes dels anys 30. Per tant, la cosa no és tan fàcil com sembla. Són preciosos, però són cotxes d'època. El cotxe de Consuelo ja comença a rodar, comença a caminar cap al Palau de Congressos, on podríem dir que hi ha uns 10 minuts, 10-15 minuts, podríem dir, segons el trànsit en València. Per cert, que està vesprada en la ciutat de València, crec que també està la cavalcada de l'any xinès, és així. No sé per on anirà el cotxe i no sé quant de trànsit es trobarà. Laura, perdona, Javi, què volies dir? Jo li tengo que preguntar a Xavi, a mi, bueno, tengo que decir que no me gusta cómo lleva el pañuelo el regidor Pere Fuset. A mí no me ha gustado. No te agrada. ¿Cómo lo lleva? No, Xavi, ¿estás de acuerdo conmigo o no? No, el porta bé. Sí, pues a mi no. El mestre t'ha dit que bé. És un model tradicional, sí que és de veres que a la festa de València no s'ha conservat, però en algunes fotografies dels anys 20 i 30 hi ha unes fotografies de l'exposició regional valenciana de 1909, en el qual van ballar uns quadres de balls valencians, anaven tots amb aquesta mateixa col·locació de mocadora. Igual no está bien hecho, pero así de eso, ¿no queda mejor cuando lo llevan así un poco más? Un poquito más, yo también. Un poquito más a un lado. Es como que queda mejor a la cara, puede ser. Claro, es que muchas veces el que pasa es que a cada cara le va una cosa. Igual yo también le hubiera recollit un poco más, perquè penja molt, o haguera buscat igual un mocador un pelí més curtet perquè no penjarà molt, però és un mocador tradicional i el porta ben col·locat. Muy bien hecho. Per a gustos colors, està dins de l'ordre de la indumentària. I és també un deu per a Pere Fuset el que s'atrevisca a lluir una sèrie de peces que de normal altres membres de Junta no porten, com sabrà bé Montse. I bé, Pere sí que és de veres que des de fa uns anys li agrada vestir de manera tradicional i també intenta un poc mostrar a la gent un poc altres models no tan vistos dins de la festa fallera, però que sí que són molt vàlids per a d'ella. Bueno, a favor, tengo que decir que me gusta mucho el chaleco amarillo. Sí, va guapo. Yo no sé si me lo puedo copiar, porque a mí el amarillo, como has dicho antes, lo de las pieles blanquitas, a mí el amarillo con piel blanquita, para la ofrenda me sentaría bien. Es que ya me has dejado un poco descolocado, por lo que has dicho de Consuelo. Sí, a ver, dentro de los tonos amarillos, tú puedes elegir unos más ocres o unos más amarillos limones, más ácidos. Yo te pondría algo un poquito más ocre. I al final, dins de l'ordre, per a gustos, colors. Així tenim les dues opinions. I tenim molta emoció abans de l'exaltació en aquest Palau de Congressos, on arribarà d'ací 10 minuts la nostra fallera major d'any 2020. I qui la rebrà? La nostra reportera, Ampa Martí, que ja es troba ahir. L'expectació és màxima en aquests moments, veritat? Ara mateix, sí, Ferran, ara ja es nota aquest ambient de respirar fallerió, perquè en un moment ja comença a vindre Consuelo Llobé amb aquest cotxe que ja havia dit tan elegant que té. Però mireu, perquè per ara ha començat a arribar ja les falleres convidades, que les tenim ara mateix, però sí estan esperant, com no, a l'expectació, a la fallera major de València, que serà exaltada en uns minutets. Però mireu, perquè quan acabi l'exaltació, així es dispararà un castell de focs artificials, també que plenarà de llum i color este Palau de Congressos. I així tenim a Pepe. Pepe, conta'ns un poc, quin és l'espectacle que tindrem esta nit? Bueno, pues es un espectacle molt adaptat al lloc en el que el dispara. Un espectacle basat en calibres xicotets, en foc de proximitat, en flaços, en fonts, en volcans de molt poca distància,
I al fi i al cap va ser un espectacle molt colorit, molt rítmic, combinant moltes altures a, pràcticament a ras de terra, efectes terrestres de drons, en fons, combinats amb efectes aeris, de croixetes, molt colorit i molt rítmic, sobretot. Ja sabeu, serà aproximadament entre les 10 i quart de la nit quan acabi aquesta exaltació de la Fallera Major de València. Jo vos volia ensenyar una coseta, i és que quan comencen a entrar ja tots els convidats, repartiran estos llibrets. Així està tot el que passarà esta nit. N'hi ha també fotografies de les falleres majors i podrem descobrir tots aquests secrets que es faran així en l'exaltació de la Fallera Major de València. Com ara podeu veure, estem xafant la catifa roja, perquè encara es pot xafar, però d'ací uns moments qui la xafarà serà Consuelo Llebell i tota la seva cort d'honor. Mireu, perquè ja estan així també preparats els dolçainers i els tabaleters, que també faran aquest recibiment, no?, a la Fallera Major. Som del grup de l'escola de Junta Central Fallera i, bueno, pues... como todos los años, aquí a darle la enhorabuena. Alegrant. Bé, pues ja escoltàvem aquests tambors sonar un poquet abans de que arribi la Fallera Major. I anem a veure, perquè mireu, aquestes xiques porten així des de que hem arribat pràcticament. Xiques, sou les primeres que haveu arribat. Per què tanta expectació? Pues nuestros padres forman parte de la Junta Central Fallera, entonces, como buenas acompañantes, nos ha tocado estar a primera hora acompañándoles. Sí, acompañándoles. Bueno, també me diu que coneixíeu a part de la cort d'honor, no? Sí, bueno, ella conoce a una componente de la corte y yo tengo la suerte de conocer a Consuelo. Molt bé, haveu vist, coneixent pràcticament a tota la cort d'honor. Ja sabeu quin és el color de l'espolientec, no? Sí, justo lo hemos estado viendo en directo en la entrada, así que sí, ya lo hemos visto. Molt bé, doncs en uns minuts tornem a acomiadar i a veure si arriba ja Consuelo. Pràcticament estarà a punt d'arribar. Sí, moltíssims nervis i molta expectació per veure-la. Gràcies, Ampa, per traslladar-nos tota aquesta expectació, aquesta catifa roja, que ja està preparadíssima, aquesta aventura, aquest somni que avui continua i que va començar un 16 d'octubre de l'any 2019, quan Consuelo va rebre la telefonada de la seva vida. Voleu recordar-la? Així la teniu. El somni de Consuelo Llobell començava un 16 d'octubre. Després de vora 3 mesos d'espera, esta valenciana de 23 anys, que s'acaba de graduar en Medicina, rebia la telefonada de sa vida en veu de l'alcalde de València, Joan Ribó. Consuelo? Bueno, bona vesprada, Consuelo. T'acabem de proposar el jurat que nomenem Fallera Major per a l'any 2020. En primer lloc... Difícil de creure en despenjar el telèfon, però real. La veritat és que estava un poquet nerviosa i un moment de molta il·lusió i molta felicitat. Ja era oficial. Començava per a Consuelo una aventura celebrada pels seus. Emoció al seu casal. I a sa casa, amb familiars i amics, sobretot els pares, orgullosos de la fita. És algo impressionant. No se pot dir. Casi és comparable amb el naixement d'un fill. I tu de xicoteta ja somniaves amb això que avui es fa realitat? Sí, jo crec que sí, que és un somni per a tota Fallera i tota Valenciana. I alegria compartida amb les seues companyes de viatge, un acord que és suport i companyia. Jo espero gaudir amb les meues companyes, que tinc la millor cor d'honor del món. Jo sé que m'apoyen incondicionalment, com vaig dir ahir, i gaudir i exprimir l'experiència al màxim. El telèfon de Consuelo no ha parat de sonar des d'aleshores, però avui, de segur que el tindrà silenciat per a gaudir del seu dia, l'exaltació, un altre somni faller fet realitat. Eixe somriure, quan jo crec que ella encara no era conscient de tot el que li venia per davant en aquest regnat, que començava precisament amb una telefonada que vam viure així en directe, en un especial A Punt Directe, on tots els reporters estaven escampats per tota la ciutat de València per a viure el moment de la telefonada. Fórem els primers en arribar a la casa de Consuelo i de veure aquest somriure i com s'omplien aquestes cases, Laura, que sembla a vegades que cauran de tanta gent, no cap tanta gent en un saló, veritat. Pues mira, al final caben, pero sí que es verdad que es un poco locura de día, mucha gente que quiere felicitarte. También es muy curioso ver la cantidad de ramos de flores que llegan ese día a casa de la Fallera Mayor de Valencia, que no te exagerarías si te dijese que a lo mejor llegan 50 o 60 ramos de flores, centros de mesa y flores. Yo recuerdo tener todo el pasillo de mi casa lleno de flores, el salón lleno de flores, no paran de llegar.
gente. Bueno, es que ese día yo creo que es el... Es ese, quizás el día más mágico. Uh-huh. Y luego el de la exaltación, quizás la exaltación y la crida... Emocionalmente sí. El millor, pero este día es importante, es moltíssima gent, es el inici de 365 super... dies. Però clar, després està el postregnat també, que tu ho hauràs viscut, perquè el telèfon està sonant... Sona aquest dia del senyor alcalde i no para de sonar durant un any. I després deixa de sonar, que també imagina que serà un moment important i psicològicament també s'ha d'assimilar que la cosa s'ha acabat. A ver, yo creo que nunca dejas de ser fallera mayor de Valencia Real, que cuando llaman a la siguiente, uh-huh. ese día, al día siguiente de la saliente, es un poco también te sientes rara, uh-huh. ¿no? Porque ya no tienes agenda, ya nadie viene a buscarte. Uh-huh. Pero sí que es verdad que quizá 2 años después de haber sido, todavía tienes bastantes actos, si no uh-huh. cada fin de semana de muy, muy, muy seguido, y la cosa se va diluyendo, claro, conforme pasa el tiempo. Pero aún así, lo que te comentaba antes, ¿no? 10 años después, siempre tienes cositas y compromisos uh-huh. a los que acudir, y que además acudes encantada de la vida, porque es como recordar todo lo que viviste ese año, ¿no? Que bé que ens contes la teva experiència, Laura. Sí. I després de la telefonada, la proclamació, també un va de bo un poc, ja. Des del consistori, des de l'hemicicle de l'Ajuntament, també així ho vam viure en directe. A més, enguany, amb novetats importants, com aquest discurs per part de la màxima representant de la Festa Fallera. Si voleu, anem a recordar els millors moments. Vinga. Amb la desitjada telefonada encara present, Consuelo enfilava les escales de l'hemicicle de l'Ajuntament de València per a ser ratificada oficialment en la seva responsabilitat com a fallera major de València 2020. Amb la calor dels aplaudiments i vestida amb el mateix vestit de valenciana amb què va ser seleccionada a la Fonteta, Consuelo ja començava a creure's l'aventura més apassionant de sa vida. I proclame en nom de la ciutat i en el meu propi, fallera major de València per al 2020, Consuelo Llobell Frasquet. L'emoció es barrejava amb la responsabilitat de les primeres paraules al món de les falles, amb el seu primer titular per a la unió i per al record. Perquè des d'ara mateix la meua falla és València. Acostumar-se a ser el centre de totes les mirades no és cosa fàcil i Consuelo, ja conscient del seu paper, es mostrava feliç a les nostres càmeres. Poquet a poquet me vaig fent la idea. Ha sigut una telefonada a rebre amb molta il·lusió, però sí que és veritat que són molts canvis en la meva vida i que poquet a poquet hi ha que adaptar-se. Un camí farcit d'experiències que va començar fa poc més de 3 mesos i que avui es prepara per al tram més intens, el de regnar en unes falles 2020 que ja comencen. La meva falla és València. Van ser les primeres paraules de Consuelo com a fallera major i va ser el primer titular preciós, per cert, perquè és com que sóc la fallera de tot el món. No vas viure aquest moment perquè era una novetat d'enguany? Què et va aparèixer? Bueno, a mí me gustó que tuviese la oportunidad de hablar. Imagino que para ella supondría muchos nervios porque todavía no has aterrizado y ya tienes que prepararte un discurso y decirlo, pero bueno, ya lo hizo muy bien. A mí siempre que le den la oportunidad a una falla mayor de Valencia de dirigirse al resto de los falleros me parece estupendo y ella lo hizo genial, así que... ¿Cuántos discursos haces tú en el teu momento? Pues muchos. Pero de memoria, ha de ser muy complicado, ¿eh? Quizá el más importante fue el de la crida uh-huh. y el más difícil el de la Fonteta. El que haces en la Fonteta yo creo que es el más difícil porque hay muchísima gente, es muchísimo más largo y también emocionalmente es un momento triste para ti y entonces hay muchas cosas que tienes que controlar. Quizá la Fonteta sea el más difícil, pero bueno, haces muchos, hablas en muchos casales, en muchos actos a los que acudes y luego, pues bueno, luego lo haces como de estar por casa, ya ni te los preparas, sabes, un poco más o menos. Y agarras la marcheta y claro, va a rodar. Claro, una vez coges la marcha... Ya no hace falta, pero también es súper curioso pensar que hoy, en el patio de butacas, uh-huh. está la fallera mayor de Valencia del 2021. Importante, yo siempre lo pienso. Veurem després, el patio claro. de butacas, quan comença l'exaltació. Javi, Valiente, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Te n'has d'anar, N'has d'anar perquè has perdut una aposta i algú li hauràs de pagar, que has perdut l'aposta del color de l'espolí. Bueno, ja lo sé, però bueno, estava encantada d'estar aquí. I demà, si vols, convidem, perquè a les 4 de vesprada comentarem l'exaltació de Carla, fallera major infantil, i estàs convidat, val? Vale, pues te tomo la palabra. Vinga, i a vosaltres, què tal?
Esteu bé, esteu fent-vos el cafè amb nosaltres, així en directe, en Apunt, en aquest programa especial en el qual comencem ja les Falles 2020. Estem encantats, volem que esteu amb nosaltres, perquè d'ací no res, després de publicitat, tornem al Palau de Congressos i estem molt pendents de l'arribada de l'Acord d'Honor 2020 de Consuelo i de la resta de convidats. Quedeu-vos amb nosaltres, que tornem de seguida. Fins ara. Molt bona vesprada de nou, són les 6:10 i esteu convidadíssims a viure l'exaltació de la Fira Major de València de l'any 2020. Estem vivint una vesprada molt emocionant en esta taula, on hem descobert el secret millor guardat esta vesprada, l'eixida de la Fallera des del seu domicili al carrer de Jesús, amb aquest color rosa, Porto. Era una de les incògnites d'esta vesprada. Ho hem viscut així en directe, els nostres col·laboradors estaven encantats i fins i tot sorpresos, a excepció de Xavi, que ja sabia de què anava l'assumpte, perquè ha sigut una novetat, Laura Montse. Sí, sí. I també hem viscut aquests moments, jo crec que el més tendre del que portem de vesprada, en el qual Consuelo ha entrat al cotxe, ha eixit, per a donar-li un abraç i un beset a la seva iaia, que estava molt emocionada, veient com la seva neta s'estrenava ja oficialment com a Fallera Major de València. Clar, és que els familiars, Laura, claro, són fonamentals en un any com este, veritat. Són fonamentals i, además, jo crec que és un dia com de mucha emoció contenida durant tot el dia i luego ja una vez empieza, pues imagino que a Consuelo le pasará hoy, llorará en muchos momentos, pues cuando vea a su madre sentada en el patio de butacas, cuando vea a la gente de su falla, cuando llegue, porque toda esa emoción contenida al final tiene que salir. Y yo creo que este ha sido el primer momento, las primeras lágrimas de Consuelo al ver a su yaya también normal. Y su yaya debe estar encantada de ver a su nieta, claro. Yo recuerdo a los míos y estaban emocionados y se lo contaban a las vecinas y a la de la carnicería, todo el mundo se lo contaba, les enseñaba los recortes, porque para ellos era algo inimaginable, ¿no?, que su nieta fuese a llegar a lo más alto de las fallas. Es como qualsevol poble de la nostra terra, que el teu fill o que la teua filla siga la màxima o màxim representant de les festes, clar, això és per estar de banits i per estar orgullosos. Exactament, exactament. Tota la vida, Litres de llàgrimes, és impossible, no?, contabilizarlos. No, claro, hoy yo creo que una vez pasa Navidad, es que ya estamos en fallas, bueno, para mí es así, una vez nos comemos el roscón, y a partir de ya hasta el 19 de marzo van a caer muchas lágrimas, claro. Mira, llàgrimes les que tindrà en estos moments la mare de Consuelo, que es troba amb la nostra companya Ampa Martí, i per la qual li ha fet un homenatge també amb aquest traje de quan va ser Fallera Major fa molts anys. Ampa, com tenim els pares? Bona vesprada, Ferran. Així tenim els pares de la germana. Entenc que estareu nerviosos per aquest moment, que està a punt ja d'arribar Consuelo si no està així ja, no? Perquè ve molta policia allà, no? Sí, jo crec que ja ha passat, perquè he vist diversos cotxes. Com esteu vosaltres vivint aquests moments, Maria José, Antonio, com esteu? En emoció. En emoció, perquè com és nou tot, doncs totes les coses que són noves costen una miqueta de tranquil·litzar-se, però bueno, estem bé, la veritat, molt contents i esperant aconteciments, a veure què em passa un dia. Tan caiguen les primeres gotes de pluja, però res va impedir que Consuelo lluïsca. Efectivamente, no va impedir nada. Serán gotas de alegría, nada. Estamos aquí dispuestos a disfrutar de este día, que es un sueño para toda mujer valenciana. Un somni per a Consuelo, però també per a vosaltres, perquè vosaltres heu estat darrere d'ella, no?, preparant aquest traje, preparant aquesta exaltació i vivint amb ella tota aquesta emoció i tots aquests nervis. Sí, la verdad es que lo hemos vivido con ella y es que es indescriptible. Ampa. Es indescriptible, es muy emocionante, con el cariño y con el amor que intentas que salga todo perfecto. Y bueno, pues ahora a ver qué les parece a todos. A ver com va. Clar que sí, Maria José, digues, Ferran. Jo volia saber com ha sentit sa mare, com ha triat aquest color rosa en homenatge a quan ella va ser Fallera Major fa moltíssims anys. Com ho ha sentit la mare, com ho ha viscut? Ferran, se n'acaben d'anar ara mateix, perquè el protocol és el protocol. Bé, després li ho preguntes. Entenc que és que ja estaran a punt d'arribar, però sí, després ho preguntarem. Com podeu veure, si el càmera pega una miradeta, ja estan totes les falles que venien convidades
per ací esperant a Consuelo. I mireu, ara mateix ja estan passant els pares per la catifa roja, està sonant la música del tabal i la dolçaina i hi ha moltíssima expectació perquè arribi, evidentment, Consuelo amb tota la seva cor d'honor, però també que arribi Carla García, la fallera major infantil de València i la seva cor d'honor i també altres falleres convidades. Com no, la bellesa del Fogo d'Alacant, no sabem si vindrà la major perquè estava a Fitur, però la infantil de segur, i la reina de les festes de Castelló. A més, també estem esperant a Marina i a tota la seva cor d'honor, les falleres majors del 2019. Moltes gràcies, Ampa. Després connectem perquè en el teu micro les entrevistaràs a totes o a quasi totes, a tots els convidats i convidades que aniran passant per eixa catifa roja. Ara és el moment de donar la benvinguda a Lluís Fernández. Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Expert en falles. Ui, una cosa i estudiós de les falles, també. Sí, això sí, això sí. Estudiós. Estudiós, sí, expert ja. Quan s'arriba a ser expert en falles? Ui, en el temps, en l'edat. De moment estudiós, cal estudiar molt. I col·laborador de la cadena SER, també, en el programa SER Falleros. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. I per a comentar aquesta exaltació. Ha començat bé, l'exaltació, amb moltíssima expectació. Conta'ns com has viscut i com has sentit l'eixida de la Fallera Major de València. A veure, la veritat és que m'ha agarrat en un moment que no estava molt atent. La veritat és que a mi m'agrada més, aquest moment en concret no és un moment que estigui jo molt atent tampoc, però he passat ara per la porta del Palau de Congressos, venint en el taxi, i hi havia una cua. Clar, jo estava un poc confós, perquè normalment és en el Palau de la Música, i jo estava pensant, això què serà, una presentació? I dic, ostres, no, si és clar, si està la fallera. I la veritat és que ahir en la mateixa porta ja estaven fent ahir les falleres i tal. L'ambient és, clar, és que l'ambient, això s'ha convertit en un espectacle de masses ja, no? Este dia d'avui i el de demà també. I és un dia important per a les falles. És la nostra tradició i estem tots molt pendents. Així, els que són fallers, els que no són fallers, també en altres comarques, segur que estan també molt entretinguts esta vesprada, descobrint la riquesa de la nostra festa. Estàvem amb els pares, amb aquesta mare emocionada de veure a la seva filla. Que important és el suport que estàs comentant, perquè estan al vostre costat durant molts mesos, també suportant moments complicats, d'alegria i també de veure patir, com estaves dient, claro, que teixia sac de les arracades de les orelles, claro, moments molt dramàtics també, eh? Además, ¿os habéis fijado que el papá lleva la corbata del mismo color que el traje de Consuelo? Yo creo que ellos son, ellos y su hermana también, yo también tengo una hermana mayor y también eran como los grandes incondicionales, ellos siempre estaban dispuestos para todo al final, para que todo salga, en Junta de Entrar Fallera tienen que trabajar en equipo para que todo salga y en casa de una fallera mayor o de una fallera infantil o de la corte de honor tienen que trabajar también en equipo para estar, para cumplir timings, para llegar a todas partes y yo creo que son imprescindibles y bueno, ya lo decía la mamá, ¿no? Lo hemos preparado todo con mucho cariño, a ver qué le parece a la gente que el traje de Consuelo y bueno, yo creo que para... Sí, sin ellos no sería, no se podría. Òbviament. Per cert, esteu convidats també a comentar tot el que passa en esta vesprada de nit amb l'etiqueta, amb el coixinet Exaltació 20. Exaltació 20, doncs estem llegint, eh? I volem que comenteu quines són les vostres sensacions i les vostres emocions en esta vesprada en directe, en la qual a punt està amb les festes, està on tu, i ara estem en les falles, en este gran primer capítol emocionant de la festa fallera, el primer de tants que viurem enguany, perquè anem a estar molt a prop de les nostres tradicions i del nostre costum. És molt important la família i també és molt important els fallers i falleres, els que han acompanyat durant tota la vida Consuelo, en este cas és el casal, la comissió d'Albacete Marvà, i ahí està el nostre company David Torres. Conta'ns, per favor, com estan vivint els seus fallers de tota la vida esta vesprada tan emocionant. Un dia molt especial per a esta comissió Albacete Marvà. A poc arriba gent ací al casal perquè han anat molt a veure-la tot este recorregut. Al Palau de Congressos no han anat, però estaven a sa casa, a la porta de sa casa i després com l'Ajuntament. La plaça de l'Ajuntament estava molt prop de casa de Consuelo. Han anat també a veure-la allí per estar amb ella en este dia tan especial. Ací estan tots saludant com estàs veient-los. Paca, com has vist a Consuelo? Estaba preciosa, lleva un traje verdaderamente bonito y el color acertadísimo. Así que yo la he visto muy, muy guapa, como es ella. ¿Y qué suposa para vosaltres tiene una fallera major de València? Buah, pues yo creo que es, vamos, el evento más importante que nos puede ocurrir. Estamos todos muy contentos y estamos disfrutando muchísimo de ver que ella también lo está disfrutando.
I com va ser aquest moment quan, va telefonar l'alcalde de València i va dir que ella era la fallera major de València per a esta falla? Pues estábamos todos aquí en el casal, bueno, un grupo importante, y la verdad es que guau, saltamos de alegría. Claro. Teniu preparat, claro, per descomptat, vore en directe, per a punt, este dia, que és un dels dies més importants per a ella, no? Efectivamente, para ella y para nosotros también, porque tener una fallera mayor de València, bueno, es la segunda que tenemos ya. Sí, la segona. La segona, la primera, quan va ser? Carmen Moya, Mari Carmen Moya. Fa 37 anys. La tenim per així, no? No. No està per així. David. I que com veieu? Com veieu vosaltres a Consuelo? Com l'heu vist? Veu-te a casa, digues, Ferran. A veure, han posat a punt, veritat? Anem a veure la pantalla del casal d'Albacete Marvà. I conta'ns com van a celebrar... Volem veure la pantalla i com van a celebrar-ho esta nit la gran festa de l'exaltació de la seva fallera major. Per descomptat, anem a veure la pantalla perquè han posat una pantalla així, un projector. Ah, molt bé. Ahí es veiem. Estem tu i estàs tu, estic jo, està Paca, estem tots. Anem a saludar-nos. Van un poc però estem tots. Ahí. Com van a celebrar-ho esta nit, David? Sí. Quina festa tenen preparada? Com aneu a celebrar esta nit este acte tan important? Bueno, pues a los que no hemos podido recoger entrada, por desgracia, pues hemos venido al casal para verla y aplaudirle todos y llorar de emoción. Sí, ¿no? ¿Y tú has anat a sa casa? Yo sí. ¿Y con las vistas le sirves a casa? Sí, más radiante. Un traje, un color muy acertado. Molt bé, doncs assisten tots pendents de quan arribi al Palau de Congressos i a seguir aquest acte d'exaltació, com dèiem, així en la pantalla, veient a punt ja des d'ací tota la comissió de Consuelo. Adéu! Salutacions al casal Albacete Marvà. Gràcies per estar amb nosaltres i per viure aquest moment en directe tan important per a vosaltres. Després tornarem a connectar. També connectarem amb la porta del Palau de Congressos, on m'estan dient que ja han arribat les falleres majors de l'any 2019. Marina Cibera i Sara Larrazábal són les primeres convidades en aquest acte solemne que anem a viure en directe i en el qual, com us comentava, volem que comenteu amb nosaltres amb l'etiqueta Exaltació 20. Important tot el que passa en el Palau de Congressos, Montse, tal dia com avui, quan estaves allà en el protocol, parlava dels pares, has d'estar també en la família, al costat d'ells, perquè també és un món nou per a ells. La seva filla és centre de totes les mirades i heu també de donar-li suport, veritat? Home, és que la família de sobte se troba en tot un món i en molt de protocol, perquè has vist com ells han atès a la premsa, però de seguida han tingut que entrar al seu lloc. Vull dir que la fallera major té el seu protocol, però tot el que envolta la fallera major també el té. I són peça vital, com deia Laura, per a que tot funcione darrere de les càmeres. I quan estan davant, òbviament, també són centre d'atenció, perquè ells són els que millor coneixen a la protagonista, a les protagonistes. I, clar, hem d'estar en ells i treballar en ells. I que no estan acostumats, sobretot, clar, a les càmeres, als timings, a les agendes. Ninguna de les 26 ni les seues famílies estan acostumades a que de la nit al dia de sobte tinguis una agenda oficial que atendre mitjans de comunicació, com saber respondre, com actuar davant del públic. I això no porta una preparació, sinó que és ja. I comença i has d'estar ideal ja aquest primer dia, perquè ja van estar tots comentant com és la teva actuació. Estem veient a la cort infantil, arribant en aquests moments, i a Carla García, que és que es té enamorats a tots i a totes, aquesta xiqueta que és espavilar, que és molt graciosa i que té unes respostes molt bones. De fet, ahir la nostra companya Sandra la va entrevistar en exclusiva en unes paraules que us oferirem demà, el dia de la seva exaltació, i és que estem completament enamorats d'esta xiqueta. Com és ella? Com és Carla? Pues yo creo que es ideal, ¿no? Y lo que tú decías, ¿no? Es una niña muy, muy espontánea, que al final es lo interesante, ¿no? Al final todas las niñas son bonicas, todas las niñas tienen algo, pero las fallas municipales de València, la verdad es que son siempre espontáneas, muy naturales, y yo creo que ella es un claro ejemplo. Y hoy estrena también traje, estrena el segundo traje oficial, ¿no? Sí, Laura, això volia comentar-vos. Com és ese vestit? Xavi, conta'ns. La veritat és que porta un espolinat, un espolí de la Casa Garín, de nom Jerusalem, amb una combinació de flors fredes, sobretot en tonalitats blaves i ocres. La veritat és que és un dels espolins menys tradicionals dins de la festa fallera, és un dibuix molt carregat, però la veritat és que la combinació fa que la xiqueta lluïsca.
però sí que vos he de dir que se li ha cosit un model no tradicional. Hem de veure com una seda del segle XIX-XX, clar, no seria manera de fer-li... Ara ens contes les coses d'indumentària, més detalls. Molt important la gent pròxima a les xiques, a les màximes representants. També les parelles, eh? Les parelles també hauran de suportar moltíssimes coses bones i no tan bones durant l'any que comencem ara a Faller. I, Ampa, ho sabràs molt bé, perquè estàs al costat de la parella de Consuelo, és així? Ai, sí, és Ferran, estic al costat de la parella de Consuelo. Ell és Boro. Boro, moments, nervis, per veure ja a la teva nòvia. Sí, la veritat és que és un moment molt important, perquè no, encara no em crec que la meva nòvia estigui en aquesta situació, i és molt difícil veure-la en aquesta posició i no podré estar amb ella. Oh, pobre. Boro, eres faller? No, de xicotes. No. De la setmana de faller, per a la festa. Crisi. I saps ja tot el que vos espera, no? Perquè vull dir, un nòvio que no és faller i que no té una nòvia tan fallera com Consuelo. Sí, la veritat és que sí, però bueno, m'han fet a la idea, però poquet a poquet, dia a dia. Clar, el teu paper així és fonamental. Tu has d'estar així recolzant-la en tot, entenc, eh? Exacte, jo quan necessita la meva ajuda, jo estaré ahí sempre, per allà. Ampa. Molt bé, que bonico. Són les paraules de Boro. Digues, que no se'n vaja, que no se'n vaja a Boro, que jo vull conèixer les últimes paraules que li ha dit a la seva parella Consuelo abans d'este gran moment que estem vivint. Què li ha dit? Això. Quines paraules li has dit a Consuelo abans de que isquera? Algun WhatsApp o alguna crida telefònica? La veritat és que he estat tot el matí amb ella i fins a casa, sí, de casa, i l'única cosa que disfrute, que és el seu dia, i que això solo passa una vegada en la vida. I, Ampa, dis-li que... No és bonicor. Bonicor, dis-li que acabarà l'any faller sent faller, ja t'ho dic jo. Això acaba en falla o en boda, una de dues. El què, Ferran? La música i tot l'ambient no t'escolta molt bé. Que Boro acabarà sent faller abans que acabi l'any. O falla o boda, una de dues. Jo això ho tinc molt clar. Boro, tu vas acabar siguent faller. Ho saps o no? Quin remei. Si continua en ella, va ser així. Clar que sí. Ja em faig la idea. D'ací un any et buscarem a Bona, a veure si s'ha apuntat alguna falla o què. Exacte. Bona, moltes gràcies. Que disfruteu d'este dia tan bonic i tan màgic i de totes les falles que vos esperen junta Consuelo i tota la Cort d'Honor, que no ho hem dit, però els nòvios de la Cort d'Honor estan per allà darrere també. També? Vinga, va. Gràcies. Nòvios, o nòvies, que són tots nòvios, que se passen molt bé i que es passen una canya per a mantenir aquesta espera. És que Laura, clar, quan ha dit que no és faller, què fem ara? És que això passa en totes les festes. Sí, sí. Si tu no eres d'una festa de mosos i cristians i la teva parella sí, acabes aixina a festes. Sí, sí, clar, no, no. A la Magdalena, on siga, a la Setmana Santa. Clar, és que per a compartir temps amb la teva parella has de gaudir de la seva passió. Claro. De hecho, siempre hay un mito, esto es secreto, ¿vale? Pero os lo voy a contar. Hay un mito ahí entre las fallas menos de Valencia que dicen que si tu pareja aguanta el año de falla mayor de Valencia, es que te vas a casar. Muy bien. Eso es que es amor per a tota la vida. Eso es que es amor verdadero. Y es que sí. Sí, por ahora se ha cumplido. Yo es que no tenía pareja, pero las que han tenido y acabaron el año con su pareja, se han acabado casando. Eso es amor del bueno. Me encanta esta regla, amor del bo, ¿eh? Amor del parella bueno. Parella de la falla major, que acaba l'activitat fallera i continua sent parella, al final acaben casant-se. Amor bé. Del bueno. Esperem que siga així, que ens encanta Boro, la parella de Consuelo. I també portava la corbata xuant en la mateixa gama, ¿eh? El pare, el novio i tots en el rosa Oporto. I també el Palau de Congressos, veig que està ahí, no? També de rosa, rosa Porto, és el color, ni Pantone ni res. Rosa Porto és el color que a partir d'ara marca tendència en el món faller. Lluís. Per als abús fallers. Com? Una qüestió per als abús fallers, que sempre pregunten de quin color és l'espolí de la fallera major. Doncs rosa Porto, ja ho sabem. Molt bé, l'espolí, màxima expressió, un poc, podríem dir, de la seda valenciana. Xavi, perquè potser hi ha molta gent que encara no té clar què és això de l'espolí. Sí, això vos anava a dir, que estic rebent molts missatges que explique alguns conceptes... Explica-ho, conceptes bàsics d'indumentària valenciana. Valenciana. Per Xavi Rausell. Una per exemple. L'espolí. A veure, l'espolí és la imitació del brodat fet en una màquina. És de veres que la cosa més cara de fer, la més valuosa i la més, podem dir, més excelsa, sempre ha sigut el brodat. I l'espolí és la seva
imitació mecànica sobre teixits de seda. Per això intenta imitar amb els seus reals un poc pues, aquestes flors naturals i tot això. Per això el revés de les teles s'espolina només, passa el fil de color de la flor, només el trosset que ocupa la flor. Quant costa de fer un espolí com el que hem vist avui, el de Consuelo? El de Consuelo, el de la Fallera Major, no el sé. El que sí que te puc dir és que hi ha espolins que s'arriben a fer 8 centímetres al dia. Imagina't. O sigui, que i sol ser... Caldran metres, clar. Sí, per això n'hi ha teixidors que sempre recomanen i reneguen que Junta Central Fallera diga més prompte qui ha de teixir i se espolí. Perquè, clar, la preparació ja només d'un telar, amb tanta quantitat de fils, i sa preparació, el filat, arribar a ocupar a vegades fins i tot un mes. Uh-huh. I és complicat tindre-ho tot preparat i enllestit per a que pues, els costurers, les modistes, tinguin tot a punt per al dia X de fer les proves. I és complicat moltes vegades el poder tindre-ho tot enllestit. Inclús se sol espolinar últimament per caigudes de les faldes ja, en les mesures quasi que ajustades, per tal de que siga molt més fàcil pues això, i més ràpid el tema de teixir, perquè 8 centímetres al dia, feu els càlculs, però imagina't, veureu com... Imagina't, són dies, és molta faena. És molta faena, i hi ha dibuixos, i dibuixos molt complicats. Molt bé. I després has de lluir-lo, com avui, lluir-lo sí. En ganes i en alegria i en il·lusió. El dia d'avui és molt important i, per tant, cal un assaig per a que tot isca perfecte. I nosaltres, la setmana passada, tinguerem l'oportunitat, la nostra companya Sandra, d'estar en l'acord i en Consuelo, assajant i també notant per primera vegada el pes de la banda. El pes de la banda és important i la primera vegada va ser la setmana passada. Anem a recordar-ho. Assistem al Palau de Congressos on, com podeu veure, ja ha començat aquest assaig, un assaig molt important de cara als actes d'exaltació de les Falleres Majors de València. Bé, un acte molt important d'assaig de cara a l'exaltació. Com estan els nervis? Jo crec que és l'hora en què els nervis comencen no, a pujar i jo estic amb moltes ganes de viure-lo i de disfrutar. Estic ara veient les xiquetes i gaudint amb elles. Ja esteu assajant per al gran acte d'exaltació. Com et sents? Estic molt emocionada perquè és un assaig de l'acte més important de l'any, o a lo millor només per a mi, però per a mi és molt important i estic molt, molt, molt nerviosa i amb molta il·lusió. Este assaig és també per a que es familiaritzen un poquet amb el volum de la falda i tot. Ho portes bé, no, Carla? De moment? Sí, jo ho porto molt bé. I t'han dit alguna coseta del protocol que has de seguir? El protocol ens ha dit que gaudim d'aquest acte. És difícil, es prepareu molt per a este gran acte. Jo crec que sí, que és un acte que estàs esperant des de que l'alcalde ens va cridar i és el moment no, de demostrar a tot el món faller de que servisses per això. Lo que intentamos es que las dos cortes y la Fallera Mayor, incluso con el alcalde Joan Ribó y el concejal, pues que se ensaye al detalle todo lo que se va a producir en las dos exaltaciones del día 25 y el día 26. Más que nada porque ellas tengan un concepto de cómo es el local, de dónde se tienen que poner, a dónde tienen que mirar y un poco que tengan unas referencias mínimas para ese día. Van a estar súper emocionadas, no sabemos si se van a acordar, pero lo vamos a intentar. Tot preparat per a aquesta exaltació que anem a viure en directe. Ara veurem quines seran les parts d'aquesta exaltació de Consuelo Llobell. Us veig a tots en la taula, en els mòbils, en la mà, mirant el Twitter, els vostres WhatsApps. Què vos diuen, la gent? Està bullit les xarxes o com està bueno, la cosa, Laura? Yo, por supuesto, tengo a todas mis chicas viéndonos, por supuesto, y comentando pues, bueno, el traje y luego mi falla también particularmente se ha puesto a punt sí, y nos están viendo en directo en el casal y la verdad es que hay mucha actividad. Ahora casi todo el mundo comenta pues, bueno, el traje, me están mandando un montón de fotos desde todas las panorámicas posibles del traje de Consuelo y la verdad es que es un día muy, muy fallero, todos los grupos falleros están claro, ahora... Claro, estem ahí tots pendents, que bé, pues tú dis-li igual a teu acord y vosaltres també, els amics, amigues, a la tia, al tío o al pare o la mare, que poseu a punt que estem vivint en directe l'exaltació
de l'any 2020 i que no us perdreu cap detall, eh? Tampoc del que passa a partir d'ara en el món de les falles i de les festes de la nostra terra, a totes les comarques. Lluís, què diuen per ahir en el teu mòbil? Pues, te dic la veritat, m'estan arribant més missatges de que el València l'ha guanyat al Barça que de la festa de les falles. Pues jo avui estic molt enfadat, ja, perquè no m'ha agradat gens l'espectacle terrible que s'ha viscut en la porta del Mestalla. Terrible. Jo no hauria fet el partit, Lluís. Pues agra, sí. Però pues algun dia tindrem que... Avui el protagonisme, afortunadament, tenim coses positives en València, que són aquestes coses que estem vivint. Està arribant en aquests moments l'alcalde de València, Joan Ribó, també anfitrió de la ciutat, i en aquest acte, també expectació, xafant de Sacat i Farroja, amb moltíssima tranquil·litat, saludant a les autoritats, Montse. A mi, mira, sí, a mi m'estan escrivint des del Puig de Santa Maria. Ah, sí? Què ens diuen? Des de Torrent. Estan tots encantats veient la retransmissió. Des de Burjassot, òbviament. Diuen que Xavi sap una muntona d'indumentària i estan disfrutant moltíssim de totes les explicacions que s'està fent. I més explicacions que es farà, perquè avui recordeu que tenim conceptes bàsics de la indumentària valenciana. Ara després es comentaràs també la indumentària masculina, els tipus, el segle XVIII, segle XIX... en el cas de les xiques, veritat, és que, clar, tenim una riquesa d'indumentària que és molt gran i de molts anys, veritat. Sí, la veritat és que ací en València tenim la sort d'haver conservat molta indumentària i a vegades el conservar-ne tanta és un poc complicat perquè pots fer que barreges coses que a vegades no era normal barrejar-les. Però bé, entre poquet a poquet i amb el temps sempre anem investigant i intentant anar aclarint conceptes, que és el que fa falta. Millor és aclarir una sèrie de conceptes bàsics sobre la indumentària. A mi m'estan preguntant que parles sobre d'on ve el nom de Torrentí, per què de Torrent... A veure, els xics, torrentins o saragüells. O saragüells. Podeu triar torrentins o saragüells. Quin haurien de triar? A veure, els dos són igual de bons. Sí que és de veres que el traje de Torrentí és un poquet més luxós i en el qual podem confeccionar-lo amb teixits més de luxe, com avui va Pere Fuset amb una xenilla o una espècie de vellut o amb una seda. És la característica que van fer els valencians de la ciutat de València, el confeccionar la peça de la jupa curta i el calçó, que en tot l'estat espanyol és de color negre i sol ser de llana, és el traje espanyol per excel·lència, doncs així els quadres de baix valencians des de finals del segle XIX optaren per confeccionar-los amb raso de color per donar-li més luminositat a les seues actuacions. I és el que s'ha conservat així. I és curiós com en altres llocs de l'estat els homes van de molt d'oscur, van de negre, de marró, de gris, i en València podem portar els homes el color groc, el color verd, el color blau, el blanc... Són molt d'alegria, si nosaltres. Molt alegres. La foscor no s'agrada gens. Jo tinc una pregunta, ¿puedo? Sí, clar, Laura. Porque es que a mí me encanta, yo me quedaría aquí toda la tarde hablando contigo, porque me encanta. ¿Momento sombrero? Sí, y el momento sombrero, a ver, sí. Para las ocasiones más, pueden decir para las ocasiones mejores o más excelses, el hombre siempre se tocaba el barret. Desde el segle XVIII y en el segle XIX, el hombre siempre nos aparece que porta manta, capa o barret. Y el barret, voy a decir. Sempre manta o capa i barret són com les peces, com els complements especials de l'home. Per això m'ha sorprès un poc veure també avui a Pere Fuset sense la rodina, perquè la veritat és que és un barret molt nostre, que ha estat en la nostra indumentària durant molts anys i que ell l'ha lluït també moltes vegades i que és molt afavoridor. Molt bé. Ara continuarem parlant també d'indumentària. I avui la protagonista és Consuelo, que viurà la seva exaltació l'any 2020. En portem vivint exaltacions a la ciutat de València des dels anys 30. Enguany estrenem novetat, ubicació, i si voleu anem a recordar les exaltacions des que tenim imatges en la televisió pública valenciana, que ja són uns quants anys, les últimes exaltacions en un històric molt interessant. Atenció. El Palau de la Música de València acull des de 1989 l'exaltació de la Fallera Major del Cap i Casal, l'acte que inaugura l'any faller i que suposa el tir d'eixida de la festa. Un acte molt especial per al món faller i, sobretot, per a la Fallera Major, el centre de totes les mirades, eixa nit. Mentre penses el que dins, València et dona un bé. Fent una ullada en les exaltacions de les tres últimes dècades, trobem alguns elements que s'han mantingut i alguns altres que han anat canviant.
l'arribada al palau amb les calés estirades per cavalls, emulant l'escenografia del Comte de Fades, era una imatge habitual, una part més del protocol fins a l'any 2004. L'any següent, el 2005, es va decidir canviar els cotxes de cavalls pels vehicles d'època, luxosos Rolls-Royce o Bentleys que conduïen les falleres al palau. L'acte d'exaltació de la Fallera Major de València. Laura Segura Herbàs va rebre de mans de l'alcaldessa de València, Rita Barberà, la banda i la joia que acredita el seu nomenament. No cal dir que l'exaltació té el seu moment àlgid, la imposició de la banda i la joia que acredita la condició de Fallera Major. Moments d'emoció màxima que es repeteixen any rere any. Siempre he rechazado el honor que se me ofrecía de ser el mantenedor en cualquier fiesta. El mantenidor o mantenidora de l'acte és una de les figures centrals. Al llarg dels anys han sigut molts els que han tingut este honor. Figures rellevants de les arts i les lletres que s'han desfet en elogis cap a la festa i la seua màxima representant. Reina Laura, majestat fallera, vas a reinar en una fiesta singular, asombro del mundo. Y admiro y amo a València. Un espolí tipus França del segle XVIII, color llima i confeccionat amb 28 colors. Si hem de destacar un moment, tal vegada el més esperat cada any, és quan es descobreix el color i la tonalitat de l'espolí. Es un espolín, fallera mayor, con el dibujo. La coloración se llama rosa té y tiene alrededor de 50 colores. Es un blau que s'anomena agua marina y té 30 colors, té 3 qualitats d'or i 2 de plata. L'acte d'exaltació, ple d'emocions i nervis, també necessita moments més relaxats. Espectacles musicals i de dansa que alleugerixen el rígid protocol d'un acte que avui ens anuncia que les falles del 2020 estan més a prop. Com ha canviat, com ha plogut, eh? Quants anys, quants mantenidors, que curiós veure Arturo Fernández, Antonio Ferrandis, Amiliki, Antonio Gala, a tanta gent important com a mantenidor. I també ens agrada moltíssim perquè en els últims anys n'hem tingut mantenidores, eh? Que és una cosa que ens agrada moltíssim i que ja estem acostumant-nos a que volem més dones lluant amb aquestes paraules, amb aquest discurs que viurem després. Veritat, Montse? Sí, els 3 últims anys hem tingut a dones. Enguany, avui tornem a un home i demà sí que serà de nou una dona, l'exvicepresidenta de Cultura, Imma Guerrero. Sí, sí. Així que, òbviament, clar que, com no anem a pujar les dones a parlar i a lloar a la Fallera Major de València i la seva cor d'honor? En aquests moments, acte d'aparició, Carmen Molina Ramos, que és la reina de Castelló, que vol estar al costat de Consuelo en este dia. De fet, coincidiran en molts actes com a màximes representants de les seues festes. També les festes coincidiran, perquè enguany la Magdalena de Castelló i les falles coincidixen en el calendari. Molta amistat també és la que feu amb les xiques. La verdad es que compartes muchos momentos también con ellas y luego, bueno, te visitan en fallas y luego tú también tienes la oportunidad de ir a visitarlas y se crea una amistad para siempre. Yo, por ejemplo, a Hoguera sí que me desplazo casi todos los años y sigo llamando a mi bellea del foc y por lo menos quedamos a comer y nos vemos y bueno, sí que es bonito volver a reencontrarse. Yo creo que ese año es tan especial que todas las personas que te rodean durante ese año, pasan a ser una especie de familia fallera y, por supuesto, la reina y la bellea también lo son. Y que vos compreneu també, no? Claro. Que passeu un poc per les mateixes fases. Es casi lo mismo, cada una en su fiesta, pero realmente sí, claro, nos entendemos y estamos viviendo o hemos vivido prácticamente lo mismo. Molt bé, ahí tenim a Joan Ribó, rebenta els convidats de faena, perquè estan començant a arribar en aquests moments, fins a les 7:30. Mireu com està l'entrada al Palau de Congressos, nova ubicació, per primera vegada en la història. Es fa l'exaltació en aquest edifici, que és obra de l'arquitecte reconegut, Príncep Astúries, Norman Foster, una joia arquitectònica que tenim en la ciutat de València. Continuen arribant els convidats. Montse, Xavi, estàvem mirant aquest videoarxiu, tira la vista enrere en les exaltacions i també ens hem adonat que la indumentària en els últims anys ha evolucionat també molt. I estem parlant de l'any 89, que és des de quan tenim imatges en aquesta casa. Sí, la veritat és que la indumentària tradicional valenciana, a partir de 1930, que Pepita Semper
és pràcticament la primera precursora de la dona fallera en la Festa de les Falles, la primera vegada que una dona s'ha vist com a representant en una festa fallera. A partir d'aquest moment, la indumentària tradicional entra també en la Festa Fallera. I la Festa Fallera crearà una corrent paral·lela a la indumentària tradicional que molts investigadors anomenaran vestir de fallera, per això és important lo dels noms, i que arribarà a que va adaptant-se als temps. Per exemple, és curiós com, per exemple, tu saps, perquè eres d'Alcoi, com en Alcoi o en pobles d'Alacant, es mantenen els vestits tradicionals per a les danses, com molt estables, com sempre molt iguals, està mal vist el canvi. En canvi, en la Festa Fallera està ben considerat l'aportació de novetats. L'evolució. L'evolució. O l'adaptació, que a mi m'agrada més dir. Per exemple, doncs, estem parlant tota la vesprada de quin color és el de la fallera major. I quina indumentària també tenen, explica en Xavi, la cort d'honor, que arriba en aquests moments amb aquests cotxes antics, aquests vehicles clàssics, molt valuosos, que han arribat, el motor no s'ha parat, a mig camí. Han arribat i així estan en la porta del Palau de Congressos. Mireu quanta gent i mireu que ve també, escolteu, millor dit, la música de la dolçaina i el tabal de l'escola de dolçaina tabal de la Junta Central Fallera, que crec que any rere any, Lluís, va guanyant adeptes, el gent que vol aprendre a tocar els nostres instruments. Bueno, lo del tabal de la dolçaina és que també lo que fa Junta Central Fallera, l'esforç que fa per a que aquesta activitat siga de vegades, el mateix que passa en la pilota valenciana, pues això el que fa és que molta gent s'apunti i sobretot, important, els nanos, els agrada molt, perquè quan es vol nano li agrada tocar el tabal, no? Pues el portes allà a Junta Central Fallera, que és de Baes, que és una falla de València, i de premsa a tocar el tabal i la dolçaina, que està molt bé, perquè en un tabal i una dolçaina ja tens la festa feta a la falla. Per això ara molts casals volen que a veure si dos o tres xiquets toquen un poquet tal, clar, i ja tenim això ahí... Això anima, això és imprescindible, home, sempre, de veritat. En una festa, la música, que tu et va acompanyar moltíssim també durant el teu regnat. La música, les flores, és verdad que hay muchas veces que no hablamos de eso, pero también es imprescindible en nuestra fiesta. La música, igual que la traca que decía antes Xavi, nos acompaña en todas las cosas que hacemos falleras. Mira, ahora está llegando la corte, que para ellas también es un momento súper súper especial, porque ellas también reciben la banda esta tarde. I anem a anomenar-les com toca, si voleu, mentre veiem la seva arribada, la seva entrada, perquè elles també són protagonistes, elles també són molt importants en el món de la festa i viuen un somni, que és estar en la cort d'honor, que és tot un privilegi per als amants de la Festa Fallera. Débora Pascual Alegre, Andrea Cea Blanco, Anna Dugan Capuz, Yasmín Espí Bonavinya, Elena Espert Roig, Paula Navarro Abayone, Jessica Iranzo López, Marta Tejedo Belenguer, Claudia Rodríguez Blanco, Marina Fagoaga Benedito, Andrea Grau Sidera i Raquel Nebot Oliver. Elles són les acompanyants durant aquesta aventura fallera de Consuelo. I com tu saps, perquè les tens, Laura, en ta casa berenant, s'hauran acabat el berenar ja. Estan preparant el sopar. No, que son muy buenas y seguro que me han guardado un poco de merienda y algo de beber. Estoy convencida de ello. Pero es verdad que para ellas también es un momento muy importante. Y antes, por ejemplo, la banda a la corte se le ponía en el ayuntamiento. Y desde hace unos años se les pone en el mismo lugar, bueno, en el Palau de la Música, este año en el Palacio de Congresos, a la vez que a la Fallera Mayor. Pero para ellas también es un momento único, también es su presentación, también estrenan sus trajes, su primer traje oficial, y deben estar también súper, súper nerviosas. Y siempre envoltant y fent corredors, Montse, com el que van a fer ara per a rebre a Consuelo. Sí, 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 clar. Estan esperant la... Exactament igual. Jo estic sorpresa i estic molt pendent de com s'ha intentat reproduir tot el que veiem al Palau de la Música, com s'està intentant reproduir en aquest espai, que és completament nou. El sostre està molt més alt, per tant, la il·luminació també jo la veig molt diferent. Clar, durant tants anys tenim aquesta imatge tan interioritzada que els companys de la delegació de festejos jo suposo que hauran fet un esforç de pensar i repensar com poder... El castell que el tenim ahí al costat d'on estan arribant els cotxes, no? Penso que hauran treballat de valent per a reproduir tot l'imaginari col·lectiu que teníem en la festa, que, clar, són 30 anys en el mateix lloc, i, per tant,
tots tenim ja una imatge de com van arribar, a on se van esperar, on va ser ixe passadís. En qualsevol tradició, el que comentava abans en la indumentària, una xicoteta evolució, un xicotet canvi, és un gran món en el món de les tradicions, i a vegades és convenient i positiu també, Lluís. És a dir, la evolució és fonamental en el ser humà i en la festa també. I a més en un acte que ha evolucionat tant i que ara, com t'he dit, és un acte que n'hi ha tanta gent, perquè no me'n compte que abans de 1989 era en el teatre principal, al riu, a vora riu, a lo que és el Palau de la Música. En aquella època també va ser molt impactant, perquè clar, el Palau de la Música estava en un lloc que ara sí que està urbanitzat i tal, però abans estava enmig de lo que eren fàbriques i tal, i va ser també molt impactant aquella època el canvi. També n'hi hagué la seua crítica, sempre en el món de les falles, quan hi ha un canvi, hi ha una crítica. Però veníem de 40 anys en el principal. Clar. I de nou, clar, i ese canvi suposa que generaria la mateixa sensació que tenim avui. És el mateix que l'exposició del Ninot. S'ha canviat per a bé, ara ja estem acostumats. Clar. I el canvi ha sigut per a bé, però al principi, el primer any que es va canviar, doncs també tot el món, ostres, i anar cap allà, a la ciutat de les ciències. Clar. Doncs això. El món de les falles ja saps que és molt fossilitzat. El món de les falles i el món de qualsevol festa de la nostra terra, que són molt rics també. En especial les falles tenen un especial caràcter molt conservador. Costa fer canviar coses. Jo m'estava donant compte ara quan he vist la xiqueta, perquè sempre que li calia un xiquet al costat. Aquesta xiqueta, si li poses un xiquet que representa també els nanos i que no siga, no passaria res, però clar, per arribar a això, sí que no passaria. Te'n passes de fer un congrés, els presidents, tal, tal. Bé, és complicat. És el món de les tradicions, també té aquestes coses. Jo crec que tradició i modernitat poden anar agarrades de la mà perfectament i fent passet a passet, poquet a poquet, l'evolució. Jo crec que s'ha aconseguit. L'important de la tradició és que no perdi la essència. Vull dir, perquè dins de la tradició el que hem de conservar tots és la essència, tot i que tots sabem que hem d'adaptar-nos als nous temps. Per això, a vegades, en la indumentària, la gent que investiguem, tirem en falta, sobretot en la festa de les falles, un poquet de, a vegades, madura. Clar, per exemple, que algunes coses juntes entre el farellera ho ha fet molt bé, però en altres vegades no tan bé. En l'eliminació del pentinar de les bandes, dels monyos, dels costats, dels caragols, que diem en valencià, s'està potenciant massa. Molt interessant el que dius, però és que estic mirant les cares de les xiques, que estan baixant a poc, i vull viure l'emoció de prop també d'aquestes dones, d'aquest acord, d'aquestes cares, d'aquest somriure, que són un quadre, i de les llàgrimes, de les quals parlàvem abans, Laura, que no només són les de Consuelo, No, claro, no. Tenim el pis banyat en el... Deben estar superemocionadas y... En el Palau. Y casi todas van cogidas de la mano por parejas, porque, bueno, también es verdad que entre ellas, las que le toca ser pareja, también hacen ahí un vínculo muy especial, y yo creo que para ellas ahora mismo también está siendo un momento único que recordarán toda la vida, y luego se reunirán entre ellas años después para verlo, como yo, por la tele. Fareu berenars i fareu sopars i esos grups de WhatsApp. A veure què diuen. A mi m'agradaria accedir a un grup de WhatsApp. D'exfalleres majors. De falleres majors o de l'acord. A veure què vos conteu i què vos digueu. Bueno, ahora la verdad es que está bastante tranquilo, porque como ya están todas allí, pero bueno, los grupos hoy sobre todo están activos alrededor del traje, de, pues mira, a mí me han mandado esta foto, pues a mí esta, pues yo tengo un vídeo y nos lo vamos pasando. También hay un grupo de falleras mayores de Valencia, que ya estamos todas, y Consuelo también. ¿Cuántas en show? Todas las que... Son moltes. Sí, todas las fallas mías, ¿vale? Estamos en un grupo y Consuelo también, y ayer nos escribió, nos dijo que estaba muy nerviosa, pero que lo iba a disfrutar mucho, y desde ahí le mandamos ánimos y es un grupo muy activo, ¿eh? También te digo, porque somos un montón. Sí, parlo molt. Si tú les tingueres davant en estos moments a Consuelo y a l'acord, que estem veient com arriba a poc, tu que has passat per este moment... De fet, ahí tenim a Consuelo en estos moments, que acaba d'arribar en el seu cotxe a la porta del Palau de Congressos. Anem a obrir-li la porta i anem a veure com xafa i fa realitat aquest somni, perquè quan se li preguntava en este plató, precisament quan es va visitar, quin és aquest moment que més esperava, l'exaltació era el seu moment predilecte i està a punt de viure-lo. D'ahir la importància, i ens podem fer una idea del sentiment que tindrà en aquests moments Consuelo. Ahí està Pere, ben mudat, amb aquest mocador llarg, curt, us agrada més o menys. Per a rebre-la, imagina que també nerviós per tot el que està a punt de córrer. L'obri la porta, el cotxe arriba, també estem encantats que el motor
Ha funcionat. Ha funcionat i no s'ha parat. I ahí és Consuelo, amics. Molt bé, ajudat pel seu mantenidor, el doctor Remoí, del qual ella segur que desconeix les paraules que li regalaran en estos moments, que això sí que és un regal, eh? El discurso de mantenidor és un regal, Lluís. No, dic que, de fet, el que tinc entès és que el doctor Remoí és dislèxic. Es va contar que és dislèxic i no pot llegir. I que tot el que va a fer és improvisat. Que se farà un text, però que no llegirà res, que tot va ser improvisat. Més natural, eh? La improvisació, el sentiment... M'apareix perfecte, sí, sí. Molt bé. I valent, eh? I valent, sí, sí, sí. Aquí està a Daniel Buig, el vicepresident de... El secretari general, que l'hem vist, que també va tapat. Sí, va en el mocador. Les vicepresidentes, també, que van... També en el mateix color, no? A Pepa. Pepa, eh? Però mira les vicepresidentes, que ningú no porta els tres moños. Però això és preceptiu? Caldria, i més en el dia de l'exaltació, anar en el pentinat. Anem a descriure entre tots, si voleu, el que estem veient. Miro aquesta estima amb la que està abraçant a aquesta gent amb la qual compartís moltes hores, veritat, Montse? Ahir tenim la directiva al complet, secretari general i assessors, aquesta figura que s'ha creat enguany. Són ells els que van acompanyar a Consuelo cada acte dins d'aquesta agenda que té un miler d'actes, no? Per tant, algun d'ells o d'elles van estar en el cotxe amb ella sempre. Per tant, és el seu equip, és el seu equip i ha de tindre complicitat màxima en ells i ells en ella. Ahí està, pacientment, Joan Ribó, per a rebre-la. També serà el que la salude i el que la convide a entrar a aquest Palau de Congressos que s'estrena com a ubicació per a aquest acte que estem vivint. I ahir la tenim ja, a punt d'arribar, i al seu voltant, fixeu-vos quina quantitat de gent. Ara sí que comença el recorregut, xafa fort i rebe els aplaudiments de tota la gent. Anem a escoltar-lo. Ara sí, mireu com està l'entrada del Palau de Congressos, mireu quina expectació i mireu quantes ganes tenim de falles i de viure aquesta exaltació. Consuelo, jo crec que ara comença a creure's que això va de bo, que està a punt de viure el somni de la seva vida amb aquesta exaltació. Ja s'ha fet la foto de rigor amb l'alcalde, amb les autoritats, acaba d'arribar la seva cor d'honor, i això vol dir que queda no res per a viure aquest solemne i emotiu també acte d'exaltació. Amics, què és el que està passant en aquests moments? Què és el que s'estaran dient? Instruccions, m'imagino, que estaran donant-se
dels passos que haurà de fer, no? Durant els pròxims minuts. Laura, tu sabràs molt bé perquè ho has viscut. Bueno, imagino que ahora le estarán diciendo que está guapísima porque lo está, le estarán dando ánimos y sí, bueno, le estarán comentando un poco que ahora imagino que irá el momento, la primera parte del acto y ya pues después del descanso es cuando el alcalde de nuestra ciudad le impondrá la banda, que esa banda pesa mucho, es verdad. Una vez tienes la banda es cuando eres consciente realmente, de cuando la ves en tu casa, la ves encima y dices, ay, pues sí, es verdad, soy la Fallera Mayor de Valencia. Ara ja sí, veiem a moltíssima gent en este Palau de Congressos, nova ubicació i menys entrades, perquè crec que són poc més de 300 entrades, menys, en les que comptem en guany. Per tant, quina sort si esteu en casa, esteu connectant en A Punt, perquè podeu viure-ho en directe, més a prop, impossible. Ahí la tenim, a Consuelo, de Vanida, un somriure també contingut. Que complicat també contindre l'emoció i estar perfecta. Jo crec que això és una cosa que s'aprendrà també a mesura que van passant tres mesos de regnat, veritat? Sí, lo que pasa es que, bueno, yo creo que esa sonrisa te sale un poco sola ese día. No te das cuenta ni de que estás sonriendo, pero estás tan feliz por lo que estás viviendo que sonríes casi sin querer y casi sin querer se te saltan las lágrimas. Es emoción desbordada por todas partes. El protocol, que és tan important per a que tot... protocol, que potser és molt estricte, però a vegades necessari per a que tot tinga un ordre. Montse, tu que ho has organitzat durant molts anys i has estat ahí organitzant els mitjans de comunicació, que en són molts també... Jo he ajudat en l'organització. Què passa ara? Com ja com... no res, ara ja van a convidar a tot aquest públic que està en el hall del Palau de Congressos, van a convidar-lo ja a que comença a entrar, perquè són 1.400 butaques les que han de plenar i després, bueno, ja Consuelo i la seva cor se dirigeix al seu lloc, ja entren en l'auditori número 1, que és on se celebra aquesta exaltació, i totes aquestes falleres majors, òbviament, s'esperen perquè volen veure-la de prop, veure aquest espolí, perquè segur que li han enviat la foto, l'han tingut per WhatsApp, però veure l'espolí a tants pocs metres, totes aquestes falleres majors, que jo penso que pràcticament totes les que veiem ahir porten banda, són falleres majors de comissions de la ciutat de València, i volem veure a Consuelo de prop, a la seva fallera major, perquè, bueno, l'acompanyaran. Jo recordo perfectament quan jo vaig ser fallera major de la meva comissió qui era la meva fallera major, i li tens un carinyo especial sense conèixer-la de res ja, perquè te representa, òbviament. Per tant, jo entenc que ara... Mira que buit està el pati de butaques, perquè totes volien esperar a Consuelo. Mireu aquest pati de butaques del Palau de Congressos, comença tot a tindre ordre, comencen a agarrar les posicions, i això que vol dir que l'espectacle està a punt de començar i que vosaltres sereu testimoni en directe gràcies a la Televisió Pública Valenciana en A Punt, en este programa especial que estem vivint des de les 5 i quart, són les 7 i 10 i ara ve el millor. Vaig a acomiadar-vos. Laura Caballero, gràcies per estar amb nosaltres. A vosotros siempre, me lo he pasado muy bien. A sopar ahí en la teua cort, que està esperant-te. Muchas ganas de verlas, ya voy. I Lluís Fernández, també, moltes gràcies. I vosaltres vos quedeu amb mi perquè anem a viure moments emocionants. Vosaltres també al nostre costat. Dos minuts i quan tornem, ara sí, va de bo, comença l'exaltació 2020 de la Fallera Major de València. Fins ara. Molt bona esprada de nou, són les 7 i quart. Estem des de les 5 i quart amb vosaltres i estem molt contents perquè ja, ara sí, comencen les falles 2020 i ho estem fent en directe al vostre costat. Ens hem fet el cafenet i ja arribarem fins i tot al sopar, eh? O sigui, que quedeu-vos amb nosaltres perquè anem a viure la solemne exaltació de la Fallera Major de València, Consuelo Llobell. Estem vivint moments molt entretinguts amb la indumentària, amb les llàgrimes, i anem a recordar, si voleu, aquesta arribada de Consuelo al Palau de Congressos i Exposicions de València, de la ciutat de València, en aquest cotxe antic de principis del segle XX, un cotxe que, per cert, ha arribat, que ja això s'ha alegrat, perquè, clar, aquests motors antics comentàvem que han d'estar al dia per a fer la seva funció de transport de les xiques. Totes han arribat en cotxes antics, aquest era el moment que Consuelo
xafava per primera vegada davant dels milers de fallers que es troben en la porta del Palau de Congressos, pendents de veure aquest espolí i de veure la seva màxima representant d'una festa que és patrimoni i que estem contents i que hem de posar sempre en valor que aquesta festa és patrimoni i que hem de donar a tota l'audiència valenciana moments com aquests que estem vivint, el de l'exaltació i el de la prèvia. El millor està per vindre, ara ho veureu, tindrem música, tindrem un mantenidor i tenim una Consuelo, pobra, que no sé què li estarà passant pel cap. Què està fent Consuelo en aquests moments, Montse? Tu és que estaves sempre allà al costat d'elles, com a membre de la comunicació de la Junta Central Fallera. Jo realment, si vols que te siga sincera... Sempre, per favor. 100% sincera, jo mai he vist l'exaltació des de dins. Què dius? T'ho juro, eh? Però que bé, perquè la pots veure en apunt, la televisió. És que hi ha molt poques butaques, hi ha molt poques butaques dins del Palau de Congressos. Per això estem així, perquè ho vegeu tots vosaltres. No era per falta de butaques, sinó perquè, òbviament, la directiva de Junta Central Fallera tenia una butaca reservada per a poder seure. Però jo estava en una sala contigua en tot el gabinet de comunicació. Estaves molt pendent i estaves treballant de valent. I, per tant, disfrutar-ho així d'espectadora, no? Estava parlant fa uns dies amb la presidenta de la Falla Albacete Marvà, de la comissió, que és presidenta, que ens encanta que siga presidenta, i em comentava el mal de cap que ha sigut el no tindre entrades per a veure aquest acte. Però mira, com tenen la pantalla gran en el casal, en la Falla, ens podem veure. Anem a saludar al casal de Consuelo Llobell, que s'estan veient. Clar, és un espai reduït. És que el col·lectiu faller és molt gran, molt gran, molt gran. Són centenars de milers, Lluís. N'hi ha hagut problemes en les entrades, evidentment. Jo pense el pobre secretari general la setmana o els mesos que està passant i tinc entès, a més, que les entrades han arribat molt tard, evidentment, perquè ha sigut tot nou. Moltes comissions es van arribar les entrades ahir o després ahir, o sigui que la cosa s'ha complicat prou. L'ambient dins del Palau de Congressos en diuen que és fantàstic. Ho sap molt bé la nostra companya Ampa Martí. Conta'ns, com esteu vivint aquest moment? Bona vesprada, Ferran. Doncs mira, acaba d'entrar ja, pràcticament està entrant tota la gent i està ja mirant quins són les seues localitats per a seure. Ara mateixa també podeu veure que per dalt del palco estan també les autoritats i els màxims representants. Però al meu costat, mireu, tinc unes falleres. A veure, d'on sou, de quina comissió sou? A veure, com estan vivint la vesprada. Jo soc de Glòria Felicitat Tremolarlo Liberal. I tu? Jo de Plaça Verge de Lepanto de Castellar. Com viviu vosaltres aquesta exaltació, fallera? Emocionades perquè és com que dona pas ja realment a lo que és les falles. Estem ja ahí tocant-les. I tu? Pues igual que ella, a més, és la nostra representant del nostre any i molt contentes. Suposo que amb ganes que comença este any faller, este 2020. I sí, Ferran, són unes privilegiades de poder estar així, de poder veure tot el que va passar esta nit, no? Sí, sí, sí. La veritat és que un dels privilegis de ser fallera major és poder vindre a estos actes. La veritat és que sí. Conteu-me, què vos ha paregut el tratge de la fallera major? Superbonico. Jo me l'esperava claret, me l'esperava color xampany. Però m'ha sorprès i m'ha encantat. Superbonico. I a tu suposo que també t'agrada. Les nostres apostes, que era claret. Perquè, clar, al final sempre dius de quin color serà el tratge. Més o menys hem acertat, eh? Molt bé, Ferran, doncs ja ho sabeu, en uns minutets estarà a punt de començar aquesta exaltació de la fallera major de València de Consuelo Llobell. Gràcies. Veiem que les opinions són positives en quant a l'espolí. Anem a preguntar-li a Estefania, fallera major de l'any 2015, que està la nostra companya Sandra. Endavant. Així estic amb ella, Ferran, la fallera major de l'any 2015, amb Estefania López. Estefania, bé, un acte que genera moltíssima expectació i com a falleres majors espereu i viu amb molta intensitat. Sí, la verdad que es una de las noches que llevas esperando desde el principio del año, desde el momento en el que sales elegida, porque como todo el mundo sabe, es el momento en el que recibes la banda, es uno de los más especiales del año, así que nada, estamos aquí para acompañar a Consuelo, a toda su corte, y a disfrutar con ellas de una noche mágica. També és cert que l'espolí genera moltíssima expectació, aquest color que trieu. Com has vist a Consuelo? Guapíssima, la verdad que es un color que veo que le pega muchísimo, con mucha personalidad y creo que le queda genial y está guapísima. ¿Es difícil esa elección para una fallera?
Sí, sobre todo porque no tienes tiempo de reacción. O sea, en mi caso, por ejemplo, fue al día siguiente de salir elegida. Entonces, claro, no tienes en mente ni siquiera que vas a ser fallera mayor, por lo tanto, no te da tiempo a pensar. Pero bueno, al final creo que es tu color y que es algo innato que sale de ti elegir ese color, y supongo que a Consuelo habrá pasado lo mismo, así que nada. I suposa que per molts anys que passen, quan arriba este dia, venen molts records també al cap, perquè una ho ha viscut. Sí, me he encontrado ahora con Miguel y estábamos hablando que entrar aquí, la música, la gente, es algo que te hace revivir tu día, pero bueno, la emoción de todo fallero yo creo que hoy es sale a flor de piel. Bé, imagina també que els consells entre unes falleres majors i altres també ajuden molt per a enfrontar el regnat. Sí, hoy estamos con el grupo de falleres mayores dándole ánimos a Consuelo, dándole todo nuestro cariño, porque es verdad que tener el respaldo de grandes falleres mayores es algo increíble. I l'acord, que també és un paper importantíssim, com hem comentat tot este temps que portem de programa en directe, també és un suport molt important per a vosaltres. Es el support, o sea, es algo fundamental para mí, en mi caso, y para todas las falleras mayores. Yo creo que nosotras en nuestra corte no somos absolutamente nada. Moltes gràcies, Estefania, i a Gaudiro. Moltes gràcies. Continuem així, recollint totes les impressions, companys. Gràcies, Sandra, i presentant-nos convidats i convidades, que n'hi ha moltíssims en el Palau de Congressos, aquests privilegiats que poden presenciar molt de prop a l'exaltació de Consuelo. Vosaltres, que esteu en casa, també sou uns privilegiats. Ara, les falleres majors, tinc entès que són les 5 últimes, les que tenen el privilegi d'estar ahí sempre, és així? Les 5 últimes sempre poden estar? Les darreres 5 falleres majors? Són les que deixen en la frena, suposo que serà el mateix, per ara no estar... Però després, si un ha sigut del jurat de tal, perquè tinc, per exemple, Gegel, anomenat a Gegel, Gegel és de fa més temps, però ha sigut jurat, doncs està també, jo crec que la que vol... Bueno, enguany ho tindrà complicat també, perquè el que vol i pot, jo crec que... Aquesta imatge que acabem de veure, jo crec que ha sigut les més tendres que he viscut esta vesprada, aquest moment en què Consuelo ha entrat al cotxe i ha eixit per a donar-li un beset a la seva iaia. Opinions molt positives en quant al color de l'espolí, que tant hem parlat esta vesprada, Xavi. Sembla que ha agradat, és general. Sí, la veritat és que feia anys que no hi havia un color rosa, l'última... va ser en el 2006 Lucía Gil, que va portar un rosaté. Des del 2006 no s'havia tornat a usar un color d'eixa tonalitat. La veritat és que els últims anys havien sigut també colors molt freds, molt blaus, verds, i, clar, trencava amb aquest color que, pel que pareix, també li senta bé a la seva manera de ser. Vull dir, era com una espècie de profecia autocomplida. Sabien que ella era molt dolça i li anava un color dolç, un color un poc empolvat, i que bé, i que alguns de nosaltres plantejaven que podia ser eixe color, tant en quant jo porto els pantalons avui d'eixe color... Clar, és que, a veure, alça un poc la cama, a veure si et pot veure la... Alça-te'ls una mica igual, perquè ell, que ja ho sabia Xavi, ha dit, vaig a joc, perquè has jugat en avantatge, i tens el color rosa porto, aquest és el color rosa porto. Este és un color paregut, però és un color rosa empolvat, que és un poc el color que, com sabien que segurament seria este l'elegit... Això és estar en tot, Xavi ho sabia i ha estat tot la vesprada jugant amb vosaltres. Això és estar en tot, Això és un poc jugar amb vosaltres i un poc a veure què color, a veure qui ho endevinava. Bé, aquest color que marcarà la tendència i que l'any que ve veurem tant i tant i tant en les festes falleres de València i de totes les nostres comarques que celebren les falles, a la Safor, a la Vall d'Albaida, a Borriana... Són més falles fora de la ciutat de València... A la Ribera... Que en València ciutat, Des de Benicarló, que per cert han escrit que ens estan veient... Que bé. Fins a Elda, que també celebren les seues falles. En setembre, però són falles. Van vestides de dones alacantines, però li diuen falles. Amparo Martí s'està demanant pas en estos moments des del Palau de Congressos perquè té alguna cosa interessant que contar-nos. En qui estàs? Bona vesprada, Ferran. Doncs mireu, jo sols vull que vegeu que cada vegada estem més prop de l'escenari on pujarà Consuelo Llobell i serà exaltada com a fallera major de València. Totes les falleres ja estem pràcticament en els seus assientos i en uns moments sí que donarà pas aquesta exaltació que tot el món està amb ganes esperant. Mireu, per ací ja tenim un munt de falleres que estan esperant a seure i a que comence. Si vos pareix, mireu, aquestes que estan molt tranquil·letes. Hola, xiques, ui, que els ha assustat. A veure, esteu esperant ja a l'exaltació, no? Clar. Estem així, expectants. Esteu tranquil·letes, esteu nervioses? Com esteu vivint vosaltres? No, de moment tranquil·les. No sé les meves companyes. Com esteu?
esteu, amore? Molt tranquil·les i emocionades de que comenci ja l'acte. Haveu vingut algun any, és el primer any que veniu, entenc, no? Sí, el primer. Vos han contat com és aquest acte, com és aquesta exaltació? Sí, la meva germana va ser fallera major i ja me va contar més o menys de què era. Ampa. Suposa que com voi, no? El compartiran més falleres d'altres comissions i estar juntes per poder viure això totes, no? A més, és, crec que el primer acte que estem totes i és molt emocionant. Es viu amb intensitat, Ferran, digues. Ampa, no t'alces i fes una enquesta general a veure si els agrada el color de l'espolí i com els agrada Consuelo, que també visita molts casals estos dies, visitat a les representants de les diferents comissions. Què vos ha paregut l'espoli de Consuelo? A mi m'esperava una altra cosa, però m'ha agradat més de lo que m'esperava que anava a ser. Una altra cosa com què? No ho sé, m'esperava un altre color més com blanc. En la meva ment era com blanc, molt claret, però m'ha agradat un muntó. Ella s'ho havia imaginat. Suposa que fa un recorregut per totes les comissions falleres. Ha visitat ja la vostra? Encara no? Encara no. A veure, per ací, quins comentaris, què me digueu de l'espolí de Consuelo, què vos ha paregut? Pues impressionant. Jo me l'imaginava en un color gris, la veritat, però crec que li queda molt bé. És un color que ha acertat o no? Què penseu? Jo crec que sí. A mi el de Marina m'encanta i per això pensava que este anava a ser més... Però he vist la foto i ha sigut... A mi m'ha agradat molt. Jo crec que sí que ha acertat. Ampa. Ja veus, Ferran, valoracions de tots els tipus. N'hi ha gent que li agrada, n'hi ha gent que no, digues. Que després tornem amb tu, però hem de dir que en aquest pati de butaques i amb aquestes falleres es troba, entre elles es troba la fallera de l'any 2021. Atenció, després ho comentarem. Sí? Sí, sí, ara després t'ho conte. Gràcies, Ampa, després tornem amb tu i després li direm, a veure, calça la mà qui vulgui ser fallera major de l'any 2021, perquè segur que totes voldrien ser-ho, però només n'hi ha una, que és, en aquest cas, Consuelo, que està a punt de pujar a aquest escenari i viure moments. Mireu Marina Cibera. Marina Cibera, en aquests moments, que l'any passat era la protagonista, que l'any passat anava de blau Atlantis i enguany va de roig, és un color també molt fort, que lluís molt bé i que avui estarà recordant tantes coses d'ara fa un any. Un any menys uns dies, perquè ha canviat de dies. Anem ara en aquests moments amb Sandra Carabuig, que es troba amb Carmen Molina, la reina de les festes de Castelló, que volem saludar-la i enviar-li una abraçada molt forta de la nostra part. Sandra. Així és, clar que sí, una salutació molt forta de part dels nostres companys de plató i, com no, Carmen Molina, representant de les festes de Castelló, ací, en aquesta exaltació, en aquest acte tan important per a la Fallera Major de València. Sí, jo crec que després del dia de la proclamació, este dia és un dia molt important per a ella, per a tots els seus familiars i, sobretot, per a tota la cort. És un dia que quan vos nomenen com a màximes representants d'una manera oficial, viu amb molta intensitat, jo crec que totes les representants de totes les nostres festes. Sí, a més és el dia que t'imposen la teva banda i és un dia molt emocionant perquè ja la tens sent a casa, ja la tens ficada sobre el teu pit i portar a València ja damunt teua. A més, com a reina de les festes de Castelló, t'hem vist en diferents ocasions ací, acompanyant-te en molts actes significatius i importants a les falleres majors. La proclamació també vas estar. Molt bé, vam estar en la proclamació a Alacant i avui no hem pogut vindre, però una salutació molt especial per a elles també i també acompanyarem a Consuelo i a tota la seva cort d'honor. I també agafant forces, perquè vosaltres també ja ho teniu ahir. Sí, queden quasi dos mesos, no més. I amb moltes ganes acaben ja presentacions de les diferents gallates, començant ja amb la recta final que ens porta cap a la gran setmana gran i no res, gaudint al màxim de tot el que estem disfrutant. Suposa que vos arriba molt tot el que és l'estima de tota aquesta gent a la que representeu. Sí, de Castelló i sobretot de València i Alacant també. Jo crec que la germanor de les tres ciutats, de les tres províncies, és molt gran i no sols de Castelló, ja et dic, de València i Alacant també a muntó. Germanor és allò més important perquè a més teniu moltes coses també en comú que ens uneixen, com no? És clar, perquè nosaltres gaudim de les festes de Castelló, però també vindre ací a les falles, a les fogueres. Jo crec que també és un privilegi gaudir-lo amb totes elles, sobretot amb Consuelo, Isabel este any, no sabem qui serà les fogueres del 2020, però sí, és molt, molt, molt especial.
Moltes vegades pensen que estem parlant de festa, però implica molta responsabilitat la que porteu vosaltres dia rere dia. Sí, és molta responsabilitat perquè estàs representant a la teua ciutat, a totes les persones que viuen en Castelló, que estimen la festa, i jo crec que fer-lo de la millor manera possible i bueno. Doncs moltíssimes gràcies i un plaer tindre de nou i parlar amb tu. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Acomiadem així, companys, esta connexió. Gràcies, gràcies, Sandra, i gràcies per aquestes paraules de Carmen, que viurà la Madalena si no res, i que, per cert, conviuran les dues festes, la valenciana i la de Castelló, de la ciutat de Castelló. Per cert, que bé tindre tanta riquesa de festa i de tradició a la nostra terra, a les nostres comarques, i que important és la germanor de la qual parlava la reina de les festes de Castelló. Este pati de butaques està expectant nosaltres també, i vosaltres, espero que també des de casa, perquè estem a punt de començar, ara sí, la retransmissió de la solemne exaltació de la Fallera Major de València 2020, Consuelo Llobell, a la qual esteu convidats, tots. Vosaltres també, des d'ací, des de plató, per a comentar. Hem escoltat la veu en off del Palau de Congressos, que deia que quedaven 5 minuts, ara seran 3 minutets perquè comenci l'espectacle. Està tot ple, pleníssim, no cap una agulla al Palau de Congressos, estem veient-lo, ja tot el món està agarrant llocs. A mi, l'estètica, la il·luminació, crec que és molt bonica, crec que en aquest sentit, fins i tot, hem guanyat. El pati de butaques, bueno, mireu, perquè entre totes elles, una d'elles, de les que estem veient, serà la Fallera Major de l'any que ve, i ella ni s'ho imagina encara, potser és esta xica, per exemple. Per què no? Totes esperant, totes vestides de fil de 20, són les falles majors de les diferents comissions de les falles de València que tenen l'oportunitat i el privilegi de viure aquest moment de l'exaltació i somiar en que potser pot ser algun dia elles, i més endavant just ja ells, potser, si la cosa ja evoluciona molt, doncs poden ser els màxims o màximes representants de la festa. De moment, avui, Consuelo és la protagonista, les llums estan a punt d'encendre's, per a disfrutar de la primera part de l'espectacle, Montse. Sí. Què és la primera part? Què és el que anem a veure? Anem a veure a la banda municipal de València, que ja els veiem que estan a l'escenari i que són ells els que actuaran. Per tant, música. Quin privilegi, la banda municipal de València en directe. És un espectacle que anem a viure i anem a escoltar peces musicals tradicionals que sonaran molt bé, de veritat. Sí. Com és l'acústica del Palau de Congressos, amics? N'hi ha també dansa. Per segon any també van a participar grups de balls populars, grups de danses en l'exaltació. I és una cert de junta centrafallera, el també incloure ja l'última part que faltava, que eren les danses tradicionals. També amb l'aportació d'indumentària, que segons el grup que actue, lluirà d'una manera o d'altra. L'any passat ja va ser espectacular, aquesta actuació de la primera part. I jo suposo que avui també ens agradarà moltíssim. Jo sí que volia destacar que totes les falleres que veiem porten a la mà el programa en la imatge gràfica de les falles d'enguany, de Didac Ballester, que a principi de setmana vam conèixer dos cartells, el dia i la nit, si recordeu, això va ser dilluns. La de la crema. Exacte, però en el cas d'avui ja porten un tercer, podríem dir, un tercer cartell, i damunt és en ixe rosa empolsat, que estem... I taronja, no? Eren dos, he vist dos. Sí, un més taronxeta i un altre més rosa. Que està una pinta, no? Posava una pinta, una dolçaina... És a dir, ja tenim tres cartells. Això és imatge gràfica, ja no són cartells. Ara és una imatge gràfica que ha de plegar una campanya totalment. Que viatjarà per tot el món, que no estarà només així en València, perquè és la imatge de les falles de València, la imatge gràfica que pegarà la volta al món, una festa que és patrimoni i que any rere any atrau cada vegada més gent i més turistes, que ja no acabem més ja a València, quan arriben falles. Pati de butaques preparat, la música també està preparada, espero que vosaltres també en casa aneu preparant el sopar. Hem començat a l'hora de berenar, ara ja continuem, si voleu, ja us quedeu amb nosaltres per a veure l'exaltació. En el descans, atenció, estarem informats perquè veurem l'informatiu de Punt Notícies i després veurem aquesta part solemne, aquesta segona part de l'exaltació amb les paraules del mantenidor, amb aquesta ofrena de cistelles de flors, que s'ompli tot de flors de color i que olora molt bé, quasi olorareu els milers de flors que ompliran l'escenari del Palau de Congressos. Montse. Sí que en el descans, efectivament, vindran els companys de Punt Notícies i tindrem a Consuelo també les últimes paraules abans d'acomiadar-se. Per tant, en el descans també n'hi ha que continuar
veient a punt. Això serà en el descans. Ara són les 7:34. Consuelo, jo crec que estarà aprofitant d'aquests moments, perquè porta un dia complicat i estressant, jo crec que estarà relaxant-se. Jo crec que és un moment de relax, no? de reflexionar, de dir, mira, vaig a seure i a gaudir un poquet d'aquest moment que està a punt de començar. Està en el conseller, en Acadi Espanya, està al costat de Joan Ribó, Pere Fuset, també les companyes, òbviament, de l'acord, de l'acord infantil, i estan totes en el primer pis, és el seu lloc, efectivament, ahir és des d'on veuran ells l'espectacle, i fins que no acabi la primera part no baixaran d'aquest primer pis. I tots, veieu, el pati de butaques, mòbil en mà, mirant les xarxes socials, que pensen, estan tirant fum. Podeu comentar el programa amb nosaltres amb l'etiqueta coixinet Exaltació 20, i perquè també volen immortalitzar aquesta nit màgica que anem a viure junts, que, per cert, no cal que tragueu els mòbils ni que feu fotos a la pantalla, perquè el millor és que esteu amb nosaltres, o viviu, i després, si voleu reviure-lo, al nostre web, en apuntmedia.es, a la carta, en retransmissions, podeu gaudir sempre que vulgueu d'aquest moment, si sou fallers o no. Perquè a mi m'alegraria molt que gent d'altres comarques estigui amb nosaltres avui descobrint la riquesa de la festa valenciana, com també farem en altres comarques quan estiguen en altres festes. Però això de la germanor que parlava la reina Castelló m'ha agradat molt, Lluís. Crec que les festes de tot el territori valencià vertebren més que qualsevol altra cosa. Estem parlant de les falles, que les falles sí que pareix que és la festa que està més estesa, però també les fogueres, també els moros i cristians. Fa dues setmanes era Sant Antoni del Porquet, i pareix que no, però Sant Antoni del Porquet se celebra. I ara, amics, disculpa, Lluís, que t'interrompisca, però és que han apagat les llums, i això vol dir que ara sí anem a gaudir de la retransmissió de l'Exaltació de Consuelo Llobell any 2020, en la banda municipal de València. Quedeu-vos amb nosaltres, que comença l'espectacle.